a la gent que torni a entrar. Si us sembla, comencem amb la segona part de la jornada, amb la ponència d'en Josep Miquel Piqué, que és president de la Salle Tecnova i de l'Associació Internacional de Parcs Científics i d'Àrees d'Innovació. Unes breus referències i apunts d'en Josep Miquel Piqué, és enginyer de telecomunicacions per la Salle i la UPC, i MBA per ESADE, és doctor d'Ecosistemes d'Innovació per la Universitat Ramon Llull, també té diplomes del Massachusetts Institute of Technology i de la Universitat de Califòrnia Berkeley. És deixeble dels professors Henry Edzkowitz, no sé si ho he dit bé, sí, cofundador de Triple Helix, Francesc Soler Parellada, emprenedoria, i Jerome Engel, de Clusters of Innovation. És president del Parc d'Innovació a la Salle Tecnova de Barcelona, de la Universitat Ramon Llull, president de la Xarxa Catalana de Parcs Científics, vicepresident de la Xarxa Espanyola de Parcs Científics i past president de l'Associació Internacional dels Parcs Científics i Àrees d'Innovació. Joan Miquel, com vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies per, després del cafè, continuar aquí amb nosaltres. La veritat és que ha estat molt interessant sentir, òbviament, el Salim Martí, per sempre és inspirador. Sentir la taula posterior, perquè ens dona claus i ens dona dades de cap a on, però quan se'm va plantejar la meva participació, haig d'agrair a la Generalitat que em convidés al respecte, vaig dir, esclar, aquí és que no tenim només un problema d'ocupació, és que tenim un problema de management de les organitzacions. Avui mateix inaugurava a primera hora del matí que he vingut cap aquí una jornada a la Salle amb 150 directius per interpretar i entendre com aplicaran la intel·ligència artificial a les seves organitzacions. Per tant, l'ocupació, que hauria de ser aquell lloc de treball que crea valor en una organització, primer l'organització ha de saber cap on va. I per tant el directiu ha d'entendre com utilitza el tsunami tecnològic per crear valor al seu client. I m'ha agradat també la lògica que a més el client està canviant. Per tant, canvia l'empresa, canvia el lloc de treball, canvia, sense cap dubte, el client per la seva conducta, i ara ens diuen, i vostès universitats, què? Només fa falta que canviïn mates per intel·ligència artificial, i s'ha solucionat. Podria ser la solució, és a dir, anem a buscar els continguts i ja està. Aquí, per tant, la meva reflexió, i de fet el títol de la ponència el vaig validar abans de posar-lo, perquè m'esteu demanant formació i m'esteu demanant qualificació, i jo estic dient universitats emprenedores. Perquè estan canviant tan ràpidament les coses que ja no és simplement el fet de capacitar i que la bossa de treball contracti les persones que surten de les bosses de les universitats, sinó que requereix un canvi amb el que seran els evangelitzadors i transformadors de les empreses preexistents. I aquí tenim una gran, gran paradoxa, que és que moltes empreses canviaran per la gent jove que incorporaran, no per al seu equip directiu, òbviament canviaran també, sinó que els grans evangelitzadors, la gran transferència de coneixement que farem serà mitjançant les bosses de treball, per tant, gent insertada. Per tant, si no la qualifiquem adequadament per transformar aquelles empreses, ens trobem en una situació que sí, vés a treballar en aquell lloc de treball, en un lloc antic, en una empresa antiga, i que segurament desapareixerà. Per tant, estarem fallant amb l'estratègia global, no tant d'aquella empresa, sinó de l'estratègia de país i d'ecosistema. Per això, primer vull posar una primera slide per simplificar molt. De fet, li dec al professor Jerry Engel de Berkeley aquesta transparència, perquè al final diu, Josep, this is about people, talent and finance. I diu, ostres, resumim, és talent, tecnologia i finançament. Després els obriré. Però tot això va de capacitar persones, per tant, gent capacitada per utilitzar les tecnologies. Per tant, podríem dir, imagineu que tothom utilitzés el Microsoft Excel al món, el diferencial d'un país seria la capacitat d'ensenyar a utilitzar l'Excel amb una tecnologia disponible, que seria aquella que tenim. Clar, si tots utilitzen l'Excel, per tant, només anem a formar. Però és que hi ha una altra derivada, tecnologia. I, òbviament, Catalunya té un estoc de coneixement del sistema universitari de tecnologia, de ciència, que, òbviament, s'ha de posar a disposició. Per tant, ja no només va el talent, sinó que si jo no poso la tecnologia al costat del talent adequat, per tant, sempre que diem, i com és que els enginyers, bueno, la gent de BMW cobra més, o la d'Audi cobra més que els de SEAT aquí. Home, simplement és perquè posen més tecnologia al voltant d'una persona i per tant és més productiu, perquè talent per tecnologia és productivitat, però és que talent per tecnologia
és competitivitat, però al final talent per tecnologia és empleabilitat. Per tant, no podem plantejar només amb talent si no hi ha una incorporació massiva de la tecnologia que maximitza el talent que l'ha d'utilitzar. Per això, el gran repte que tenim ara és que estem en un procés de transformació tan radical, quan dic tan radical és a dir, tenim un tsunami, però un tsunami d'ones tecnològiques que es van agregant, la primera la digitalització de lo digitalitzable, tot el núvol, la segona la digitalització de les relacions, tot ja s'entén que no només en xarxes socials sinó que les organitzacions en relació amb els seus clients o els governs en relació amb els seus ciutadans, la tercera és que no hi ha cap àtom sense bit, és a dir, no hi ha cap cosa real, presencial que no estigui connectada al núvol, perquè si no està el núvol no està el nostre mòbil, per tant no existirà la nostra realitat. Per tant, tres tecnologies i l'última, que ja és la de dir, bueno, és que el format natural serà que tot estarà al núvol i baixarà del núvol quan ho necessitem a la Terra, que és tot el tema del 3D printing, a part de que els Amazon ens portin les coses a casa o la botiga del costat perquè l'hem comprat via tecnologies. Per tant, aquest tsunami de digitalització, que quan acaba tot això són dades i necessitem intel·ligència artificial i de més, és el que ens fa plantejar de quina forma capturem oportunitats. Entenem les oportunitats. I aquí hi ha un canvi molt substancial, perquè no és un learning by doing, no és que et posis al costat d'algú que ja ho fa perquè així aprens i ja està, que seria el mestre de tota la vida amb l'aprenent. És que el mestre, amb infinit respecte, no és que ens serveix, és que ens serveix pel segle XX o el XIX, però no pel XXI. I aquí cal veure de quines competències claus dotem els alumnes de les universitats i també de FP, sense cap dubte, per capturar oportunitats i per crear valor. I això només és possible quan tenim un ecosistema que ho permet. Esclar, i l'ecosistema que ho permet és, ha de crear condicions perquè les oportunitats es tangibilitzin. Però crear oportunitats o entendre oportunitats vol dir saber fer llegir oportunitats. Després ho deconstruiré i ho avançaré. Però crec que aquesta idea força sobretot el que ens diu és que estem en un món de canvis, concedeixo amb Sali Martí que ens podem quedar d'aquí 20 anys a veure què ha passat, podem llegir molts informes o podem començar a treballar i a tenir evidències de com anem transformant oportunitats en valor. Posar oportunitats en valor vol dir moltes coses, no només un concepte, vol dir el prototip, vol dir la patent, vol dir el working prototype, és a dir, una cosa és que estigui un laboratori, l'altra cosa és que funcioni amb clients reals, l'altra és que al final tingui fins i tot bueno, el marc legal o el que fora. Amb l'apartat de mercat significa aprendre molt ràpidament, i aquí no només amb temes qualitatius, òbviament, un tema, sinó després òbviament quantitatius, i tenir mecanismes de feedback del client. Tot allò que faig, ho provo, ho valido i a partir d'allà vaig canviant. Per tant, són dinàmiques molt més lean. No és que jo planifico i faig d'aquí els propers 10 anys, faré tot allò. No. Jo el que vaig fent són processos d'iteració permanent amb el que vaig aprenent a mesura que vaig fent. I, òbviament, significa molts equips molt interdisciplinars. Gent que és molt de producte tecnologia, gent que és de vendes, gent que és de finances, i, per tant, vas creant equips molt complexes. Per tant, no són equips homogenis. De fet, la paraula clau és que no hi ha innovació sense hibridació i, per tant, cal posar una mixtura adequada de gent amb els equips. Tot això fa que, al final, qualsevol iniciativa, sigui quina sigui, i això referencio també a un paper del professor Jerry Engel amb el que divideix la venture, en el sentit una aventura, ja no dic emprenedoria, sinó una venture, amb quatre grans fases. La primera acaba el dia que tinc un prototip funcionant amb un client funcionant i amb un equip que ha treballat, i potser amb algú que m'ha posat un euro o m'ha finançat aquella iniciativa. La segona acaba quan hi ha market traction, quan això ja no és un prototip, sinó que hi ha gent que tiba, no? La tercera és quan valido l'escalabilitat. S'ha identificat amb temes de comerç abans el tema de la internacionalització. Si això tot ho fem per Catalunya, doncs ja dic, tanquem. És a dir, tanquem vull dir que no hi ha mercat. És a dir, el mercat Catalunya és un mercat de prova, és un mercat d'aprenentatge. No pot ser un mercat destí. Finlàndia, amb les Born Global Companies, el que fa és aprendre localment per crear valor global. Per tant, si no hi ha una lògica de país lab, és a dir, que tu permets la innovació de forma permanent, la teva avantatge competitiva clau en internacionalització és la dimensió local. Una paradoxa, eh? La dimensió local, la primera milla local és la primera milla de la internacionalització. Per tant, si no juga aquest paper de validar, escalar,
Després no tenim els exit plans, i els exit plans vol dir que aquestes iniciatives al final han de madurar per fer-se grans, i aquí és quan veiem una doble dicotomia que tenim i que crec que ja hem començat a resoldre, que no és emprenedors versus grans corporacions, sinó que això és un ecosistema. I el que necessites és, dins de l'ecosistema, gent que contínuament va creant iniciatives, va validant, va desenvolupant, i hi ha d'haver mecanismes d'absorció per tal que al final això arribi a l'exit plan, que seria la sortida. Això vol dir que en cada fase, talent, tecnologia i finançament requereix d'uns skills, unes competències. La primera és gent que del re crea un producte. Això és una competència increïble. És quasi artística, eh? És a dir, del re, un quadre blanc, crea una... Doncs aquí hi ha molt lateral thinking, molta emprenedoria, molt skill de resiliència, que comentava el Salamas, on ho podem aprendre? Aquí. Després la segona és focus en market traction, gent que del producte sap fer producció, del producte sap crear màrqueting i un portafoli i vendre'l. I sobretot, el tercer punt, que no és obvi, és el de la validació de l'escalabilitat. Això funciona a Barcelona, però funciona a Rio, funciona a San Francisco, funciona a Beijing. Aquí jo sempre dic que no aprofitem prou la quantitat d'alumnes internacionals que ens venen a les universitats, que són ambaixadors del seu món aquí i que els hauríem de posar amb aquesta lògica d'embedded, d'hibridació, també aquí. Per final, l'exit plan, que aquí ja, amb molt de respecte per ells, és el management d'allò predictible, allò que ja fa, però és clar, allò predictible que fa, però hi ha gent que va treballant al pis zero, eh? I allò és, bueno, doncs sí, ara ja són 70 països, ja funciona, ja s'ha fet gran, ja és l'IDreams de torn, però l'IDreams un dia va començar des de zero. Per tant, si sabem això, cal assegurar, primer, que qui ens esperi allà, assegurar que ens està esperant, perquè potser tenim la paradoxa que les grans corporacions no han obert les portes a la innovació. I per tant, estem fent tot un conjunt d'iniciatives que al final, com els hi passa a Israel, creixen no a Israel, creixen al Silicon Valley o creixen a Nova York. Per tant, si no tenim un encaix de les corporacions amb les startups o amb les iniciatives més innovadores, tindríem la paradoxa que tindríem el pis 0 i 1, el 2 més o menys, però el tercer, bueno, l'últim ja no ens funcionaria. Per tant, aquesta idea força el que vull traslladar és que això és ecosistema i cal crear valor, però saber que escalarà i que algú l'absorbirà per fer-lo gran. Segona, bueno, i d'això la derivada, és que necessitem amb l'ecosistema gent que busqui Customer Discovery, Customer Validation, això seria més el model de Steve Blank, de business model, de descobrir what's next, de descobrir noves aplicacions, com la tecnologia pot aplicar intel·ligència artificial aplicada a... Això és un technology push, com l'aplico? Doncs hem de tenir agents al sistema que van descobrint. Hem descobert que els millors agents del sistema són els emprenedors, però això vol dir que si el sistema universitari no sistematitza que tots els alumnes, i repeteixo, tots els alumnes universitaris tenen una experiència emprenedora, no ho farem bé, perquè aquest alumne ja no és que sigui emprenedor perquè al final desenvolupi la seva iniciativa, sinó perquè el valor que entregarà quan arribi una empresa és la seva capacitat de crear valor amb la incertesa, allò que no existeix. Perquè per crear valor a la certesa, ja sabem, la predicció, la repetitivitat serà automatitzada. Amb això, de fet, i ara salto al segon punt, és un reflex important de les lògiques d'innovació. Acció ja fa molt de temps que estava treballant i, òbviament, sistematitzant la innovació en clau interna, però el repte que tenim és que, ostres, que estem en una innovació global, global, global. Jo li dic a les corporacions que tenen la gran sort de tenir un nou departament d'I+D, que és el món. I quan dic el món, és el món. El lloc que he estat a la llar, la Societat Mundial de Barcelona, són 400 parts científics del món que estan treballant cada dia. El meu repte és com em connecto amb ells. Però també, per altra banda, Open Innovation vol dir que tenim una doble mirada. Per una banda, la mirada de com jo xuclo ciència, tecnologia, capacitats, talent del món per ubicar-lo aquí, però per atendre els mercats globals. El que voldria destacar és que aquest punt, el d'aquest quadrant que per mi és el més determinant, la dimensió local com a variable competitiva global, és el que fa clau que hem d'assegurar que deixem provar iniciatives, que veiem per tal que els emprenedors, els alumnes de les nostres universitats desenvolupen iniciatives perquè al final les puguem connectar amb l'ecosistema. Això es podria resumir molt, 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 que avui puc dir que les grans corporacions estan, és que l'adjectiu serà difícil, per no dir-ho de forma inadequada, en un marc com aquest,
estan en una situació molt complexa, perquè no saben what's next, no saben cap a on, i ho dic en transparència. Empreses com Telefònica, se'ls ha colat un WhatsApp, se'ls ha menjat tota una línia de negoci que era els SMS. Per tant, i això no és que grans corporacions tinguin grans boards de consells assessors d'innovació, és gent i gent i gent innovant de forma permanent. Per tant, primer element, l'internal development arriba on arriba. El segon element és l'acquisition. I dins de l'acquisition, l'important és scouting, vol dir recerca permanent de what's next. De fet, per exemple, el Consorci de la Zona Franca amb el Barcelona Meeting Point, analitzem 1.000 startups del món, 1.000, i no de Barcelona, del món, per veure on estan what's next en PropTech. Perquè això és ciència pura, és a dir, si jo vaig escriure un paper, primer vaig llegir tots els papers anteriors i després començo a escriure el meu, no? Per tant, si jo he de crear una iniciativa, haig de buscar qui ha fet aquella experiència o qui ha resolt aquell àmbit per després aplicar-ho i veure on s'està aplicant dins de la cadena de valor, en aquest cas del real estate. Important perquè això vol dir que necessitem mecanismes de scouting, òbviament, generar aquí capacitats i competències, però també assegurar que els nostres ecosistemes estan connectats amb altres àmbits, amb altres ecosistemes. Tenim la gran sort que el sistema de ciència està connectat globalment. No és que diguem estem fent una cosa que no sabíem fer, l'únic que mai l'hem posat a disposició del sistema, de l'ecosistema local. Tercer element, una paradoxa. Hi ha competències i capacitats de les empreses que no les saben valoritzar. Poso un exemple molt bàsic, però es pot desenvolupar. Jo puc dir que sóc una empresa d'autopistes i la meva competència és posar cotxes i posar asfalt i no entendre que la meva funció és tenir capil·laritat i que puc posar fibra òptica dins de les autopistes per arribar als mateixos pobles que arriba amb l'autopista. Dic, ostres, tinc un actiu que no l'he valoritzat. Microsoft desenvolupava sistemes d'interacció amb la màquina i bueno, el que és un sistema que ha aplicat a videojocs i no sap com aplicar-lo en sistema de salut. Per tant, aquí tenim unes competències, capacitats de les actius de les empreses que no saben valoritzar. Quantes empreses del sector elèctric tenen dades de clients que no saben què fer més que enviar-los la factura cada mes? Per tant, aquí hi ha un element de valoritzar les competències i capacitats. I, òbviament, al final és crear un ecosistema que actuï en tota la cadena de valor. Vaig al tercer punt. Al final, tot això va del professor de la triple L, és el professor Henry Edzkovitz, que ja parla de tercera, la quarta hèlix, al final és un tema d'articulació. Però si no hi ha una visió de reptes col·lectius, ja pot fer l'empresa una cosa, o ja pot fer la universitat una cosa, o fins i tot l'administració pública, que realment no quadrarà. Per això, iniciatives com la del mobile és molt, molt interessant, perquè ja tenim la triple hèlix funcionant de forma articulada i anem plantejant reptes. Deixeu-me destacar el paper de la universitat. Una universitat emprenedora està clar que ha de desenvolupar les tres funcions universitàries. La funció docent, output talent, la funció recerca, output tecnologia, però també la funció impacte. I la funció impacte, sabeu que sempre hi ha hagut un gran debat entre Cambridge i Silicon Valley, Stanford i demés, no? Que si és OTLs, transferència tecnològica, o són startups. Ja s'ha resolt el debat. El debat és que són les dues coses. I cal veure en quin moment, si al final llicencio o desenvolupo iniciatives d'emprenedoria de base tecnològica per als nostres alumnes. Òbviament, el món de l'empresa vol dir corporacions que treballen amb l'ecosistema i que xuclen la innovació d'aquestes startups i al final una agenda de reptes que pot ser una agenda específica sectoralitzada o el que podria ser el RIS3. Bé, aquí també per determinar que no tots fem la mateixa feina, la triple hèlix no és plana, evoluciona en cada moment de les fases d'aquest procés d'innovació i ens toca a les universitats fer una feina molt més forta a l'origen. Però és clar, si al final les corporacions no fan la seva feina, ja podem fer tot aquest exercici que no l'haurem adequadament connectat. I òbviament l'administració pública com a element de connexió. He parlat de l'especialització intel·ligent i el que sobretot voldria destacar amb aquest gràfic, que és la teoria de Clusters of Innovation, que això és el que passa al Silicon Valley. Ho dic, d'aquí pocs dies tinc una publicació que si me l'accepten ja la compartiré, que és més ara, justament sobre l'anàlisi de l'evolució dels 10 anys del Silicon Valley. Què han fet Berkeley i Stanford en els últims 10 anys? Sorprenent. Han entès aquest paper, ja ho feien, però l'OTL ja sistemàticament fa accions emprenedores, els antics alumnes són inversors dels alumnes, antics alumnes
són inversors. Hi ha tot un ecosistema al voltant de la universitat amb el que s'està sistematitzant la universitat com a fàbrica de creació d'empreses de base tecnològica. Però fàbrica, i no és una opció, és fàbrica, són inputs, són, perdó, no inputs, outputs, i són indicadors de la performance de cada universitat. Per tant, necessitem assegurar que tot això funciona. Hem de dir que el món del Venture Capital estem de sort, perquè ja tenim, cada setmana venen, bueno, a part de que en tenim localment, hi ha un pont aeri Barcelona-Londres que els Venture Capital cada setmana venen a les participades i em van trucant, escolta, Josep, tenim alguna cosa més? Ah, tenim aquesta intel·ligència artificial, perfecte. És a dir, ja ells fan un exercici de connexió i per tant d'injecció d'aquests diners per poder créixer. Bé, amb tot això, sense oblidar que això no és una jugada local, això és un global, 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 i això és ser node d'un ecosistema global, i per tant, jo, per exemple, quan dic Salle, no és Salle, Salle són 50 startups a l'any, no podem fer, però sí que és node d'un ecosistema de 400 parcs que hi ha al món. Aquí hem d'assegurar, i això és diplomàcia de la innovació, però també és la triple hèlix, Universitat d'Empresa i Administració, que es va connectant en tots els territoris i que al final aquesta triple hèlix és una highway on passa què? Talent, tecnologia i finançament. Quan rebo emprenedors de Xile a la Salle, els estic dient veniu cap aquí per connectar-vos al mercat local. Clar, quan agafo els meus emprenedors i els envio a Silicon Valley, es connecten allà. Per tant, hem de crear autopistes molt ràpides en aquest sentit. I això també passa per l'educació. De fet, estem fent emprenedors en residència d'altres universitats o enviem nosaltres emprenedors, alumnes, que vagin a fer estajos a altres universitats en parts. Bé, acabo amb aquest punt 4 per clarificar que de fet necessitem quatre grans competències. La primera, per mi, és la dels desafiaments, aprendre a interpretar els challenges, això no és una cosa que s'ensenyi de forma habitual, després aprendre a idear d'un desafiament, problema, idear, proposar una solució, a partir d'allà prototipar, no m'expliquis, soluciona, executa, fes, implementa i valida que això funciona per després aprendre connexió per escalar. Sí, i això no és que m'ho inventi ara, això ho vam fer amb en Xavier Marcet quan Barcelona va dissenyar la capital europea de la innovació, ja fèiem servir aquest model. Però és un model que ens serveix també per al món universitari. Per què? Perquè aquí tenim els dos grans paradoxes del món universitari. Market pull o technology push. Problemes que tinc, és una font d'innovació, tecnologies que truquen a la porta, intel·ligència artificial, 3D print i tal, com ho aplico? Perquè puc resoldre problemes del passat de forma diferent o interpretar problemes del futur, ciberseguretat, per resoldre. A part d'un element aspiracional que jo sempre poso, perquè aquí hi ha un punt doncs, que al final tu pots marcar agenda, no? Vull una societat verda, una societat justa, una societat inclusiva, és a dir, això incorpora també elements de socials. Sigui com sigui, jo puc tenir molts reptes, puc tenir mecanismes de filtratge, però aquí comencem a veure. I crec que és interessant. Ja ens diu que la mateixa Harvard ja ha posat dins de l'escola de negocis un mecanisme d'exploració permanent que convida a l'ecosistema però que ja és part de l'ecosistema universitari. Per tant, l'exploració, el fet de dir what's next, qui ho debat? Ho podem debatre, però la universitat té el technology push. I el technology push no és el technology push del provider, d'IBM que dic tinc aquesta tecnologia i l'intento vendre. És one step before. What's next? Més enllà. Per tant, aquí ja veiem que hi ha universitats que ja estan posant peces dintre del sistema i jo vaig tenir oportunitat l'any passat d'estar-hi i ho tenen al costat de l'escola de negocis com a tal, és a dir, que no és allò que ho tenen apartat, ho tenen dins del cor. Segon element és les idees. Clar, hem de prendre idea. Idea vol dir paper en blanc, proposta, solució. Òbviament ens ajuda molt tots els mecanismes de design thinking, per sort Stanford ha fet molt bona feina, però també ens ajuda a idear, a escoltar, i escoltar fer open calls. Aquesta imatge que hi ha aquí és d'un call d'Open Innovation que vam fer de 10 reptes de la ciutat de Moscou, amb el que vam fer un call mundial, 500 startups del món aplicaven solucions per allà. Per tant, aquí comencem a escoltar, i això crec que s'està fent també força bé amb el Barcelona Meeting Point, amb l'e-delivery, amb el 4 Years From Now, és a dir, hem de posar reptes i hem de fer treballar l'ecosistema
alumnes, startups, per tal de resoldre. I després, òbviament, si podem tenir ecosistemes estables, la Mobile ha fet molt bona feina amb el tema 5G, l'IoT, és a dir, necessitem espais on la inspiració sigui més ràpida. És a dir, no puc pensar en un quiròfan si no estic dins del quiròfan. Per tant, has de crear marcs amb el que l'ideació sigui molt més ràpida. Per tant, aquí diria Stanford, bueno, jo tenia reptes, 100 reptes, he escollit un, filtro d'alguna forma, no és l'objectiu d'avui, però si algú té interès ho puc marcar. De les idees tinc 100 idees, d'aquí un sol repte, selecciono i a partir d'ara passo, bueno, aquí dic, Stanford ha fet molt, molt bona feina. El punt interessant és veure quines core abilities, availabilities, és a dir, quines competències claus fan navegar amb l'ambigüitat, aprendre dels altres, sintetitzar informació, experimentar ràpidament, moure entre el concret i l'abstracte. Hi ha un tema de concepte concret, és a dir, que has de fer una interacció, build and craft intentionally, és a dir, delivery específic, comunicar i dissenyar by design work, és a dir, dissenyar, és a dir, aprendre a dissenyar. Jo crec que si el sistema universitari incorporem això de forma clara, i crec que hi ha universitats que ja estan en aquest camí, potser no hi ha un sistema encara, però hi ha evidències, sí que podríem tenir un gran avenç. I per últim ja, bueno, aquest és el tema dels pilots. Amb els pilots, què hem après a fer pilots? Hosti, no m'expliques històries, entrega'm una solució implementada. És que això té materials i això té a més electrònica? No dic buscar la vida, és a dir, crear un ecosistema, parla amb els d'enginyeria mecànica, parla amb això, per tal de tenir un producte que resolgui com a tal. Feasibility tecnològica vol dir que la tecnologia funciona, la funcional és que l'usuari està content, però sobretot el model econòmic, que moltes vegades fallem aquí, fent concursos d'idees però no desenvolupant models econòmics. Per tant, desenvolupar, prototipar per mi és una competència crítica, perquè entraran en una empresa que s'haurà de crear un nou producte, o entrarà en una empresa amb la que hi haurà una situació amb la que ells s'hauran de liderar la situació. Bé, i l'última part és, òbviament, filtro, puc fer 3, 4, 5 prototips. Aquí també és interessant com l'MIT ha fet molt bona feina amb els Fab Labs, ja ho tenim també incorporat, amb els Centers for Digital Atoms, és a dir, hi han d'haver elements de prototipatge estructurats dins del sistema universitari. No pot ser que diguin, bueno, i això ho passo amb una enginyeria. El prototip a la universitat. Si vols, la industrialització sí que hem d'anar als LITATs, als EURECATs i de més per tal de que els escalin. I per últim, bueno, dins de l'escalabilitat, el que deia, tenia espais on puguis escalar. Quan estava al 22@, doncs, vam fer que 22@ va ser un Urban Lab, i l'Urban Lab, com a Urban Lab, permetia que els emprenedors utilitzessin la ciutat com a laboratori per tal de no només fer un prototip, sinó fer-lo amb espai real, amb clients reals, amb ciutadans reals, per tal de fer de Barcelona un showroom, perquè quan venia algú de Moscú li ensenyaven la solució de Barcelona i potser Barcelona no havia ni comprat, però ho veien. Per tant, això passava a ser aquesta dimensió local variable competitiva global. Living Labs és tot un món que també Catalunya té i també estan treballats, però crec que dins de l'storytelling els Living Labs han d'estar dins, més dins del sistema universitari. Per tant, hem dit reptes, idees, prototips i escalabilitat. Si això no ho incorporem amb l'experiència d'aprenentatge dels alumnes, crec que estarem entregant algú que potser li direm, mira, en lloc de matis, intel·ligència artificial, però que no serà un agent de canvi. Haig d'agrair que la Generalitat financés aquest projecte, aquest Bibliotecat, que l'inaugurem d'aquí pocs dies, amb un fons FEDER, perquè hem intentat aplicar totes aquestes metodologies perquè sent investigadors, estiguin al costat d'emprenedors, estiguin al costat d'alumnes, per tal de desenvolupar propostes i solucions vinculades a empreses. Per tant, conclusió, ja entenem que la tecnologia ens vindrà de forma tsunami, ja ho sabem, però necessitem transductors a valor, i aquesta traducció vol dir persones de les nostres universitats capaces de traduir amb cadenes de valor i de més. D'innovació tancada i innovació oberta vol dir gran sort o gran repte. Les empreses ens necessitaran, per tant necessiten que impactem amb el seu àmbit amb propostes de valor en base als reptes que plantegin. From the mind side to quadruple helix, aquí és un tema d'articular la triple helix a partir dels reptes que es plantegin a nivell econòmic o fins i tot a nivell social. El discovery process dels reptes, la paraula clau repte
interpretada no només en clau de problema, sinó en clau d'oportunitat. Ara tenim més oportunitats, problemes sempre hem tingut, els tenim els mateixos, però tenim moltes oportunitats que les podem capturar o no. Reptes, filtrar, idear, prototipar i business model com a element d'acció. És a dir, que al final tot això ha de tenir un element escalable. Una empresa només escala allò que econòmicament és viable. I això ho hem d'incorporar també en aquest procés d'aprenentatge. El Learning by Challenge, que significaria canviar el sistema universitari, no dic totalment, però com a mínim aquells processos que ens ajuden a aprendre aquest journey i sobretot assegurar que el sistema català és un sistema d'universitats emprenedores. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep Miquel. Entrem a la part final de la jornada. Passem a la segona taula rodona i darrera sobre el futur de les competències professionals en l'àmbit de la formació universitària. Moderarà la taula la Mercè Chacón, que és directora general de planificació en l'àmbit d'universitats i de recerca. La Mercè és llicenciada en Filosofia i Ciències de l'Educació per la Universitat del País Basc. Durant la seva trajectòria ha assumit diferents responsabilitats tant en l'àmbit públic com en el privat. Entre els anys 2015 i 2018, Chacón va ser directora general de la Fundació Bankia per a formació dual i entre el 2009 i el 2012 va ser directora general de formació i orientació universitària al Ministeri d'Educació. També ha exercit en l'àmbit de l'administració local sent directora gerent de la Fundació BSN Formació Professional de l'Ajuntament de Barcelona i secretària del Consell de Formació Professional i Ocupacional de Barcelona dels anys 2007 i 2009. Ha desenvolupat la seva tasca professional sempre en la gestió dels recursos humans i de projectes i programes i des de posicions en totes les etapes del sistema educatiu obligatori, de formació postobligatòria i de l'educació superior, i és l'ànima també de les jornades que estem celebrant aquests dies. Per tant, Mercè. Molt bé, bon dia. Gràcies als que quedem. Primer de tot vaig a demanar als que composen la taula que m'acompanyin, l'Ariana Rectoret, directora del Consorci de la Formació Contínua de Catalunya, el senyor Martí Casadesús, director de l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya, la senyora Maria Caprile, directora de recerca i sòcia fundadora de Notus i National Expert d'Espanya CDFOP, Mara Alarcón, fundadora i CEO de Socialcar i cofundadora i sòcia de The New Start. I a Fernando de la Rosa, que està aquí, Foxy School. Molt bé, doncs faré un petit relat del que volem amb aquesta taula i després aniré, en el relat diguéssim, aniré presentant-vos a les persones que ens acompanyen i per què ens acompanyen. Bueno, hem parlat, i el professor Sala Martín i també el professor Josep Miquel Piqué ho han dit, hem fet referència al Regional Innovation Scoreboard perquè de la Unió Europea, perquè situa molt bé a Catalunya en l'àmbit de la innovació en Europa. I hem vist que el gran repte de Catalunya és millorar la seva capacitat competitiva i empresarial. Hem dit que cal una aposta per fer de Catalunya un país excel·lent en innovació, així com es va fer fa 20 anys enrere amb el tema de la posició en excel·lència científica. La innovació és el camí per la transformació econòmica, ara ho deia també en Piqué, i quan parlem d'un ecosistema d'innovació ens referim a talent, tecnologia, emprenedoria, indústria, inversió, finançament, infraestructures, regulació o governança pública. Els objectius en aquest àmbit se situen en el necessari impuls de la innovació empresarial com una eina de transformació econòmica i d'incrementar també la base d'empreses i la seva dimensió global. Per fer-ho, és evident que cal millorar la connexió entre el sistema de creació de coneixement i el d'aplicació, crear la vinculació estreta entre recerca, transferència i empresa. Però és especialment rellevant impulsar l'ecosistema català de startups per impulsar l'ecosistema de startups i definir el marc legal que incentivin tota aquesta creació. És important, com deia, les persones, el talent.
No hi ha coneixement sense les persones. No hi ha idees transformadores sense relacions. No hi ha empreses sense talent. I seguint amb talent, cal connectar les necessitats futures de la innovació empresarial amb l'oferta educativa i de formació al llarg de tota la vida laboral. I és imprescindible disposar d'un sistema de formació superior adequat a les necessitats de les persones a la bona gestió del talent. S'ha d'actualitzar, per tant, i seria òptim que pogués estar en l'avantguarda dels canvis, liderant la innovació en formació, a tots els que estem aquí i pressuposat està en l'agenda del govern aquesta actualització. Fernando de la Rosa, precisament, després ens parlarà d'aquests nous formats de formació que responen millor a les competències demandades. Bueno, ell, a més de ser un referent en Business Administration i en Marketing, és fundador de Foxeye School, que és la primera escola del país de negocis avançada que proposa formació personalitzada per als seus estudiants. Jo dic estudiants, no alumnes. Algun dia t'ho explico per què dic això, Fernando. Tots els que estem aquí, i abans també s'ha comentat, creiem que les característiques de la formació que necessitem són les de la flexibilitat, l'adaptació, ho deia en Piqué, la intensivitat, l'especialització, soft skills. L'estratègia europea sobre la FP està definida pel procés de Copenhague com la universitària per al de Bolònia, però se revisó en la trobada de Bruges del 2010. I entre altres prioritzacions es va determinar que el sistema de formació superior ha de ser molt més professionalitzador. S'han d'impulsar acords que ens permetin generar una adequada traçabilitat del sistema de formació superior i buscar intercanvis i passarel·les entre la FP de grau superior i els estudis universitaris. Cal fomentar la FP postobligatòria de nivells 4 i 5, equivalents als graus i al postgrau. I dic postobligatòria de nivells 4 i 5 i em refereixo als certificats de professionalitat. Algú abans ha preguntat per què no parlem de certificats de professionalitat. És evident que hem de parlar de certificats de professionalitat i ara ho farem, ja que pot ser una bona via per a complir amb l'objectiu europeu que el 40% de la població entre 30 i 34 anys tinguin formació terciària. En la nostra taula rodona tenim a Maria Caprile, que segur que ens contextualitzarà amb dades aquestes evidències. Ella és l'experta espanyola de la xarxa d'experts, valga la redundància, sobre prospectiva de l'ocupació i les qualificacions del CDFOP des del 2013. Aquesta voluntat d'impulsar la FP d'alt nivell és coincident amb la necessitat que també ha posat de manifest la OCDE d'enfortir aquests tipus de formació per satisfer les necessitats creixents de tècnics d'alt nivell. Una preocupació que en el cas de Catalunya, per la seva dinàmica econòmica i empresarial, és d'una evidència urgent, com han posat de manifest els nostres companys que han parlat en la primera taula. En aquest punt s'ha de determinar què és FP d'alt nivell. Exactament què és? Ja que hi ha diferents interpretacions. La FP d'alt nivell és resultat de la necessitat de professionalitzar i actualitzar la formació terciària, eliminant progressivament la frontera entre formació superior i formació professional. En tot cas, i quan parlo de formació superior, parlo de la formació superior universitària. En tot cas, ens referim a formació professional de nivell 4 i 5, que a diferència dels graus universitaris, té una orientació professional i no acadèmica. Aquests conceptes que estan manegant ara i s'estan gestionant en el context europeu i que estem reflexionant a Catalunya, avui crec que queden molt més clars o quedaran molt més clars. I és per això que tenim a la taula a l'Ariadna Rectoret, la directora del Consorci de la Formació Contínua de Catalunya, i al Martí Casadesús, director de l'Agència de Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. Ambdós són les referències que ens ajudaran a entendre si hem de separar trajectòries d'estudis superiors, professionalitzadores o acadèmics, o per contra podem marcar amb facilitat la traçabilitat entre ambdues vies i, en el seu cas, si podem crear el marc legal per poder
amb facilitat fer equiparables les diferents vies d'accés a la formació superior professionalitzadora. Sempre l'exemple d'Alemanya. Hi ha països com aquest que no ho diferencien i arriben a oferir formació de crèdits ECCT de forma combinada amb formació pròpia de la formació professional superior. El creixent interès per aquesta formació d'FP d'alt nivell ho hem d'emmarcar en les tendències que tenim en Europa. És necessari que el sistema de formació professional estigui vinculat no només amb la formació superior, sinó també amb la formació a la empresa. Aquesta és una de les grans tendències que tenim a Europa. Aquestes hauran de jugar un paper clau en la planificació, ja que són les que, de fet, han de definir els perfils professionals i, per tant, les competències i continguts necessaris pel desenvolupament professional. I per això Mara Alarcón, molt coneguda per molts de nosaltres perquè està a Foment, a l'Associació Espanyola d'Economia Digital, però sobretot perquè, com Fernando de la Rosa, saben molt bé quins són els perfils professionals que la nostra economia necessita, especialment els de la nova economia del coneixement que està demanant. Probablement ells coneixen quins són aquells professionals que aniran en curva descendent perquè poden automatitzar-se als llocs de treball que estan ocupant i aquelles professions que seran les imprescindibles per l'evolució social que està impulsant l'economia que volem per Catalunya. Una economia, com sempre diu la nostra consellera, productiva, innovadora, sostenible, integradora i oberta al món. Molt bé, i ara, jo ja he parlat molt, però crec que us he situat els components de la taula i he justificat perquè estan cada un d'ells aquí. I ara que ja he presentat a tots els professionals de la nostra taula, pues, vaig a començar donant paraules. I si em permeteu, començaré per Maria, perquè penso que ella ens situa molt bé el que després comentarem en l'àmbit europeu. Maria, te deixo l'ordinador. Bé, primer de tot, moltes gràcies, Mercè, i gràcies als organitzadors de la jornada. Per mi ha sigut un plaer escoltar tot el debat i crec que són d'aquests debats que realment mereixen la pena. Jo no sé si les diapositives... Ok. Bé, la Mercè m'ha demanat posar una mica de manifest el que serien algunes dades, algunes tendències que tenen a veure amb la projecció tant des del punt de vista ocupacional com de l'ocupació, diguem-ne, del que serien les professions més al voltant dels serveis a les empreses, no? I, òbviament, el punt de partida és el Regional Innovation Scoreboard. Sapigueu que aquest és un índex que es va fent des de, no sé, 6, 7, 8 anys, que el que tracta és de copsar a través de diferents indicadors el potencial, la capacitat d'innovació que té cadascuna de les regions d'Europa. I aquí els colors càlids, el vermell, el groc, indiquen una performance que no és bona, mentre que els colors freds, com el verd i el blau, indiquen una performance molt més bona. El mapa està molt clar, perquè es veu que tot el sud és color groc, el vermell està a la frontera amb l'est i la resta és predominantment verd i blava, no? Catalunya, diguem-ne que trauria un 5 pelat, no? Perquè és moderada plus, no? Que no saps quan dius moderada plus si és un 5 o un 4,8, no? Sí que és veritat que estem en la mateixa situació que el País Basc i en millor situació
que la resta de regions de l'Estat, però no hi ha color, no? No hi ha color quan es compara amb França o amb el nord d'Europa, que són molt properes, no? Bé, clar, aquest índex dona una puntuació que té a veure amb l'agregació de diferents indicadors. I en aquesta diapositiva el que es fa és comparar quina és la situació de Catalunya amb la situació del conjunt de la Unió Europea, on el 100 indica el punt en el que es troba la Comissió Europea. Clar, des del punt de vista d'unes jornades on es vol parlar de competències professionals pels universitaris, em penso que aquest índex posa molt, molt de manifest que hi ha dos fortaleses a Catalunya. Una és que hi ha un nivell elevat de població amb estudis universitaris, i la segona és que hi ha una part important de l'ocupació que es troba en sectors d'alta tecnologia o d'un ús intensiu del coneixement. I això és molt important. Això és molt important. És clar que hi ha també altres sectors, però si ens comparem amb el conjunt de la Unió Europea, aquestes dues són fortaleses molt clares. Si veiem on estan les febleses, clar, hi ha tres que tenen molt, molt a veure amb el que hem discutit avui, no? Una és que la inversió en I+D privada és molt baixa, però molt, molt, molt baixa. És a dir, les empreses, el sector privat, està posant pocs recursos per innovar. La segona és que la formació contínua és molt i molt i molt baixa. I finalment, la tercera, que podria ser simplement una conseqüència d'aquestes dues, és que la nostra capacitat d'innovar per la via dels processos o dels productes és molt baixa. Llavors, clar, tenim la paradoxa de que tenim suposadament una estructura on, tant per la configuració de l'estructura productiva com per l'alt nivell de qualificació de la població, podria ser molt, molt innovadora, situar-nos a la banda blau o verd, però no estem, sapiguem com posar en valor això per tal d'innovar i engegar el que podria ser un cercle virtuós. No? Clar, si ara anem al que són les previsions del CEFOP, el CEFOP ja fa un temps que es dedica, entre moltes altres coses, a fer prediccions de tant la població activa com l'ocupació i dins de l'ocupació els sectors i els diferents grups ocupacionals d'aquí a 20 anys. No? En concret, això són previsions d'aquí fins al 2030. Cal tenir una mica de cautela, perquè òbviament aquí el que interessa no és tant la xifra en si, sinó que s'està marcant una tendència. La tendència des del punt de vista de la població és claríssima. Catalunya, bueno, en aquest sentit estem parlant del conjunt de l'Estat, Espanya, perquè no es fan previsions a nivell regional, Espanya es mantindrà amb el mateix percentatge de població universitària,
baixarà moltíssim la població que té un nivell educatiu molt, molt baix i pujarà moltíssim la població amb qualificacions intermèdies, que vol dir batxillerat i formació professional. Amb la qual cosa, això encara fa confirmar que si abans ja teníem un avantatge, és possible que en els propers anys en tinguem aquest mateix avantatge, però encara més, diguem-ne, enfortida, no? Perquè no només tindrem una població altament qualificada, sinó també una població amb un nivell diferent de qualificació, però amb una alta capacitat de participar en el que és un treball que no és un treball repetitiu, que no és un treball desqualificat, que no és tal, que no és qual. D'altra banda, tenim el llistat del que serien, segons les previsions, les ocupacions on hi es preveu que hi haurà un increment relatiu molt més important. Bé, aquí sí que veiem una barreja, perquè veiem que de 10 ocupacions hi ha 5 que són ocupacions qualificades que normalment requereixen població universitària i certes vegades també professional, que està barrejada amb altres ocupacions que tenen que veure doncs, amb el comerç, amb la restauració, amb certes ocupacions molt repetitives de fàbrica, etc. A mi em feia gràcia quan la primera ponència parlava del colibrí, perquè bé, l'ocupació que té una perspectiva més optimista de totes no són els enginyers, no són els TICs, no, són les ocupacions en l'àmbit legal, social i cultural. És a dir, es preveu que es generi molta més ocupació qualificada en uns àmbits, no perquè en altres es vagi a destruir, sinó perquè serà un dels àmbits en què es considera que creixerà. Si... Maria, sí? Hem d'anar acabant. Sí, pues perdona, moment. Com passa això? Perquè 10 minuts per cadascú. Com passa això, que no, ara no trobo l'op... Ah, sí. Bé, salto això. Això. A veure, això és l'arbre del que denominem competència soft de 2 ocupacions diferents. Una és TIC, l'altra és un abogat. El que està clar és que hi ha un patró prou comú en totes dues i que, en independència de que en alguns casos certes àrees estiguin més reforçades que les altres, però sí que tenen un patró clarament reconeixible. Només 2 coses, perquè suposo que després en el debat ja hi tindrem més temps. No? A mi em sembla que quan parlem de les competències del futur, el primer que m'agradaria dir és que, segons el meu punt de vista, és més un problema de demanda que no d'oferta. O sigui, és més, el problema el tenen més les empreses que no pas les universitats i els estudiants. Perquè des del punt de vista del que és la nostra realitat a Catalunya, el que veiem és, primer, hi ha un problema de sobrequalificació o infraocupació molt gran, és a dir, l'empresa no està sent capaç de donar lloc de treball qualificat a tota la població que podria estar en un lloc de treball qualificat i per tant tenim gent amb llicenciatura universitària X que està fent feines per les quals no caldria potser tenir això.
I segon, i aquí és un altre tema, és quan parlem d'aquestes competències soft, que crec que no són només necessàries, sinó que també són enriquidores i marquen una diferència amb un robot, el problema és quan l'empresa, l'organització del treball, el disseny del post, del lloc de treball, no està pensat per que aquest tipus de competències es puguin exercir i desenvolupar. I és per això que jo penso que caldria una formació molt més generalista del que tenim fins ara, però començant ja des de la primària, i que la fase d'especialització i professionalització fos més tardana. Això està molt demostrat que va que té efectes positius en la qualitat de l'educació i també té efectes molt positius en mitigar desigualtats tant socials com de gènere. I que quan s'estigués ja finalment en aquesta fase d'especialització i de professionalització, hem de pensar que això ha de ser present al grau, no només al postgrau, i que això hauria de formar part del currículum universitari, no ha de ser un plus, hauria de formar part d'aquest currículum. Gràcies. Moltes gràcies, Maria. Molt bé. Doncs anem a situar-nos en el context català. I Ariana. Ariana Rectoret nos condueix. Va, però ja començo. Primer de tot, bon dia a tothom, moltíssimes gràcies. Tal com explicava la Mercè, soc Ariadna Rectoret, directora. Intentaré anar ràpid perquè 10 minuts tampoc donen per tant. Sobretot a la gent que ens apassiona la feina que fem. Per tant, ser breu és complicat. I a mi em donen un micro i això és operació en triunfo. Per tant, primer de tot, agrair a la Mercè i al Departament d'Empresa per suposat que ens convidessin a aquesta taula. Agrair a la gent que esteu aguantant haver arribat a aquesta taula, que espero no fer-vos fora amb la meva intervenció, i explicar-vos breument què és el consorci, què fem, i us demano un minut de pedagogia, que a més m'han dit que és molt necessària, jo he arribat molt tard, però m'han dit que era molt necessari en relació a la taula anterior. Tenim... Necessito el passapalabra este. Sí. Gràcies. Bueno, el Consorci per la Formació Contínua de Catalunya és una empresa del sector públic que està vinculada sempre al departament que té les competències d'ocupació. En el govern actual és el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, en altres moments hem estat en altres llocs. El moment de pedagogia és aquest. Quan parlem de formació professional, el 90% de la gent no sap de què parla. La formació professional és tot un sistema que té dues grans potes, una vinculada a l'àmbit educatiu i una vinculada a l'àmbit laboral. Algú ha fet la pregunta sobre els certificats, al que la Mercè ha fet referència també, però és molt important entendre que no estem parlant d'una única sortida professional, per dir-ho d'una manera, sinó de dues. És veritat, i crec que algun ponent n'ha parlat en algun moment, que estem en la Sílvia Miró de Pimec parlava que estem en tot un procés de coordinació d'aquests sistemes. És veritat que és necessari, jo sóc part d'un i reconec que és necessari, i en tot això estem. Però en qualsevol cas és molt important que la gent quan parli sàpiga de què parla. Parlem de una estructura única basada en qualificacions sobre la que treballem i pivotem els dos sistemes. Ho explico molt ràpid, però simplement perquè jo m'agrada que la gent ho comenci a sentir i que quan parlem amb una mica de propietat. I no obviem tota una pota que està qualificant a molta gent i que està insertant a molta gent. Pensem que en l'àmbit de l'ocupació tenen una inserció més alta del 55% actualment. Per tant, crec que és injust obviar tota una pota d'aquest sistema, que a vegades a més recull el que l'altre sistema no ha absorbit, a vegades, que no sempre, per tant és important.
Val? Per tant, tenim nivells de qualificació comuns amb els que interrelacionem, convalidem, ens donem valor uns als altres i permetem el trànsit d'un sistema a l'altre dels alumnes o dels... A ti t'agrada alumnes, no? Dels alumnes... No m'agrada alumnes. No t'agrada alumnes, val. Dels estudiants d'un sistema a l'altre. A mi m'és igual. Dels estudiants d'un sistema a l'altre. Per tant, crec que és important. Val? Nosaltres estem parlant a més, a grans trets, per ubicar-vos, perquè després el projecte que jo us explico, que és el que m'han demanat que us expliqui, pivota sobre aquests sistemes de qualificació. Els sistemes de qualificació, hi ha un sistema de qualificació a nivell europeu que pivota sobre 8 nivells de qualificació, que el que fan és interrelacionar els nivells de cada un dels països europeus en aquest sistema únic. En el nostre cas ens basem en el sistema espanyol, que té 5 nivells. Nosaltres, quan parlem sobretot de l'àmbit ocupacional, fins ara abordàvem nivells 1, 2 i 3. De fet, la primera ponent ens ha acusat, ha evidenciat que la formació contínua era de baix nivell, té tota la raó, era nivell 1, 2 i 3, fins a la data d'avui és nivell 1, 2 i 3, aquest era l'encàrrec que teníem fins al moment, i 4 i 5 és el que es relaciona amb l'àmbit universitari, màsters, postgraus, etcètera. Però és important que coneguem tot aquest sistema. Sí, sí. Val? Llavors, el projecte que us vinc a explicar avui pivota a través del Pacte Nacional per la Indústria i ara mateix em declaro addicte al diagrama que ens proposava el Josep Miquel Piqué de, és que me l'he apuntat, de reptes, idees, prototips i escalat. I crec que el projecte que us explicarem veureu que respon exactament a aquesta manera de treballar. Val? El projecte que us parlo neix, com dic, en el Pacte Nacional per la Indústria, en què en la línia estratègica 3 de formació hi ha una actuació que diu promoure la integració dels nivells superiors de qualificació entre l'àmbit universitari i el de la formació contínua, una mica per donar resposta al repte del que parlava la primera ponent, que sí que havíem detectat, perquè aquest... Perdoneu, però quan hi ha un pacte nacional o una estratègia, els reptes ens els posem la pròpia administració. Per tant, és un problema que ja havíem detectat i que intentàvem donar-li resposta, sobretot en aquest pacte. Val? El 20 de febrer ens constituïm en un grup de treball, per una banda, des del Departament d'Empresa i Coneixement, a través del centre... el Consell Interuniversitari de la CIC, del Consell Interuniversitari de Catalunya, i el Departament de Treball a través del Consorci per la Formació Contínua, que sóc jo mateixa, bueno, jo mateixa i la gent que hi treballa, com fem un grup de treball i ens proposem tirar endavant tot aquest repte del Pacte Nacional per la Indústria. A partir d'aquí acordem que el primer que ens cal és fer una anàlisi de la demanda real dels universitaris en relació a aquesta formació contínua. En base a això, nosaltres utilitzem dos barems. Un és l'anàlisi de la demanda directa, per tant, la gent que ja està participant en l'oferta formativa de formació contínua, que és de perfil universitari, a quin perfil té exactament. Amb això detectem, us poso les dades, jo crec que les, no sé si després les ho posaran al servei de la gent, però en qualsevol cas, aquest és el perfil de les persones universitàries que participen ja en els nostres cursos de nivell 1, 2 i 3, insisteixo, el 30% universitaris, amb aquest percentatge de dones i en aquesta distribució d'edats. El que sí que ens diu, ens identifica, és que la demanda de reciclatge entre els participants d'estudis universitaris que participen en la nostra oferta és que és tardana, sorgeix tardana. Fixeu-vos, els grups d'edats prioritaris són sempre els majors de 35 anys i que és normal, perquè al final és el mercat i les seves pròpies empreses que els demanen actualitzar-se i venen a la contínua perquè és on te troben aquesta oferta. Obvio tots els que van a fer màsters, postgraus i demés, que entenc que és tot un altre perfil, tot i que també es continua, perquè al final parlem de grans sistemes. I es concentren bàsicament en 5 famílies professionals. Més del 60% dels participants universitaris es concentren en aquestes 5 famílies. Desenvolupament informàtic, sistemes i telemàtica, consultoria empresarial, màrqueting i relacions públiques i educació i formació. Educació i formació és un tema a part. Els dos primers, desenvolupament informàtic i sistemes de telemàtica, concentren tota la seva formació en certificats de fabricant, per tant, segurament a demanda de la seva pròpia empresa, llenguatges de programació, administració de bases de dades o desenvolupament d'aplicacions.
En la part de consultoria empresarial ho concentrem en tècniques de negociació, gestió de projectes, treball en equip, habilitats directives, lideratge en mindfulness. Veieu quins perfils són, eh? En general, molt de transversals, no estan al tecnificat, per dir-ho d'una manera, com podreu veure el que venen aquí. Màrqueting i relacions públiques, posicionament web SEO, SEM, analítica web, estratègia de màrqueting 2.0 i 3.0 i comerç exterior, que és on es concentra la gran demanda. I en educació us deia que és un tema a part perquè la pròpia regulació del sistema educatiu, tant de l'àmbit educatiu com de l'àmbit laboral, exigeix que siguin titulats universitaris. Per tant, és normal que es concentrin en aquesta, una part de la concentració sigui en aquesta família, perquè pràcticament tots, el 100% són titulats universitaris. També en aquesta família tenim tota la part d'idiomes que en tot allò que és de nivell, tot està vinculat al marc comú europeu, tot el que és d'alt nivell, més del 70% són els estudiants universitaris. Per tant, aquesta és la primera foto que veiem del que tenim a casa que ens demana formació contínua. Després també analitzem altres fonts d'informació. En el Consorci tenim com a sistema de prospecció els grups d'actualització permanent on tenim sentat a tot el sector productiu perquè ens ajudi a dissenyar l'oferta de l'any següent. Quan parlo de que tenim a tot el sector productiu, jo no només parlo de sindicats a patronal, nosaltres som un consorci i tenim les patronals i els sindicats a casa, sinó que tenim els gremis, tenim els col·legis professionals, tenim a universitats i tenim els departaments implicats en cada un dels sectors, si n'hi ha, perquè hi ha llocs on no tenim departament. Tots aquests el que ens evidencien en relació al Pacte Nacional per la Indústria, penseu Indústria 4.0, per tant tecnologies, etc., ens diuen que l'oferta que tenim actualment no respon al nivell d'expertesa de determinats perfils professionals. Molt bé, ja tenim una altra dada a juntar en el grup de treball. I les entitats de formació, agafem les entitats de formació del sector, els hi consultem i ens diuen pràcticament el mateix, tot i que ens diuen que el que s'hi detecten és que els alumnes o estudiants el que volen és certificar la seva formació. Per tant, tenim un valor afegit. No només hem de fer formació, sinó que aquesta sigui capitalitzable per a les persones. Quan dediques hores, t'agrada que tot això et pugui servir en qualsevol altre sistema. Això nosaltres li diem capitalitzar aquestes hores de formació. I consultem en determinats estudiants, treballadors en el nostre cas, els diem treballadors, quina és la seva demanda dins de TIC. I ens diuen exactament el mateix, qualsevol, sempre i quan jo la pugui capitalitzar en el meu lloc de treball i en el meu propi currículum. Per tant, tenim amb aquestes dos, que són quatre, fonts d'informació, tenim una foto de cap a on hem d'anar en relació al que ens encarregava el Pacte Nacional per la Indústria. En base a això, a partir d'aquestes conclusions, identifiquem que les competències tecnològiques de la indústria 4.0 i 5.0 estan poc representades o gens en l'oferta formativa dels programes de formació de la formació contínua, d'alt nivell. I els participants requereixen que sigui formació capitalitzable i reconeixible en el seu currículum i dins del sistema universitari, a ser possible, i vinculada a crèdits FTS, els crèdits del Sistema Europeu de Transferència de Crèdits. En aquest sentit, nosaltres el que tenim claríssim és que les universitats tenen l'expertesa, els equips docents, els mitjans didàctics i, en resum, la capacitat i el reconeixement i coneixement per impartir-les i donar resposta a tota aquesta necessitat. En base a això, en el grup de treball decidim tirar endavant un conveni de col·laboració que estem a punt de signar, esperem que la primera setmana, com a molt tard, la primera setmana d'octubre, per poder començar el projecte 2019-2020, el pilot, i en això estem actualment. El pilot, perquè ho veieu, 9 universitats en formació d'alt nivell vinculada, em sembla que més, crec que també eres tu que has dit aquest sector, no, i també ho ha dit el Jordi Rufí, parlant-nos quan es parlava del Barcelona Digital Talent, en el que també col·laborem, ens parlava de formació necessària en determinats sectors. Exactament, crec que ho hem clavat, sense saber-ho, amb l'ajuda de les universitats ho hem clavat. Big Data, ciberseguretat, realitat virtual, transformació digital de les empreses seran les píndoles, per ara, formatives que farem amb determinats perfils que cada universitat determinarà vinculades en aquestes especialitats. En això hi ha inicialment per aquest any una inversió de 260.000 euros, crec que és una mica més, però bueno, al voltant de 260.000 euros, i és un pilot, insistim, una mica el que dèiem, testegem i després escalem. Testegem
Jo, sincerament, sóc partidària de fer les proves amb aigua perquè bueno, jo crec que provem moltes coses i a vegades no tenim la capacitat de seguir-les. Jo prefereixo fer coses en petit, seguir-les, validar-les i, si cal, implementar-les i, si no, posar una altra cosa. Però, si no, és això. En conclusió, pensem que la universitat, per nosaltres, dins de la continuada, jugar un rol molt destacat en articular i adaptar aquesta oferta, ens ha d'ajudar a adaptar i articular aquesta oferta de formació professional de nivell superior, és incomparable a l'oferta de formació contínua actual, i per tant creiem que estem absolutament alineats amb el motiu d'aquesta jornada. Només dir-vos que en la pregunta de la jornada, que és com faríem la transformació dels perfils professionals en els serveis a les empreses, per nosaltres és claríssim, és col·laborant, invertint i arriscant-nos. Si no, sincerament, no aconseguirem res. Jo ja, si et sembla, ja acabo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ariadna. L'Ariadna ho ha fet tot junt perquè jo li vaig comentar que després de les seves intervencions els hi faria una pregunta, que era què hem de canviar o què hem de fer diferent per poder aconseguir aquesta transformació del sistema educatiu i posar-nos d'acord amb el que demana l'economia. I llavors ella ja ho ha respost, col·laborar, invertir i arriscar. Martí, per completar el que ha comentat la directora del Consorci, Martí, que és el director de l'Agència de Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya, ens explicarà l'exercici que estem intentant fer des de l'agència per fer aquesta equiparació que abans comentàvem de ECTS amb certificats de professionalitat. És així, Martí? Bé, en primer lloc, gràcies a la Direcció General d'Anàlisi per convidar-nos altra vegada a participar. Intentaré anar ràpid, també he posat aquí, no tan ràpid, és impossible anar tan ràpid, però ho intentarem. Vaig a fer, primer us explico res, en 3 minuts què és AGU Catalunya, perquè aquells que no ens coneixeu per mal, som una agència que depèn orgànicament del Departament d'Economia i Coneixement, però en tot cas som una agència totalment independent i que ens depenem finalment d'uns estàndards europeus que són els que ens obliguen i que hem de vetllar per la qualitat universitària. Bàsicament aquest és el resum. Estem registrats a tot arreu i a més som membres de la xarxa internacional de les que n'exerceixo la secretaria des del 2013. Fem diverses activitats, bàsicament 6, però us en explico 3 molt ràpid, que són les més importants. Començo per la tercera, generació de coneixement, que és intentem recollir moltes i moltes dades per millorar les universitats. Enquestes d'inserció laboral, enquestes d'ocupadors, satisfacció dels estudiants, al voltant de 30.000 enquestes cada any, que després transmetem a les universitats com a part del sistema per intentar millorar aquest títol. Per tant, una mica ja fem d'antena del que passarà, del que hauria de passar. Un d'aquests és l'estudi d'ocupadors, que justament va en la direcció que hem estat parlant tot aquest dematí, quines són les properes feines, tasques, competències, etc. El punt 2, qualitat del professorat, ens toca per llei avaluar tot el professorat universitari, en avaluem uns 4.000 cada any, d'aquests que pot ser professor d'universitat o no, i el més important, que és el que té a veure amb avui, és qualitat institucional, que és avaluem tots els títols universitaris, bàsicament en dos aspectes, al principi i al final, abans de començar, quines són les competències, skills, etc., que han de fer aquests estudis, i després cada 6 anys o cada 4 els anem a visitar. Al voltant de, estem parlant d'unes 100 visites cada any i unes 400 avaluacions cada any, perquè es feia una mica de la idea. Tingueu al cap que a Catalunya hi ha uns 500 graus, 500 màsters i uns 300-400 programes de doctorat. Bé, una feina com una altra, interessant, però com una altra. Però, en tot cas, sí que el que marca això és que jo crec que tenim les bases per fer el que ens han demanat una mica la Mercè, i és què podem fer ara, no? Més enllà d'això, per millorar els competències professionals en l'àmbit universitari. Una mica en la direcció també la pregunta que feien abans dels certificats professionals. Parlant amb la Mercè, és evident que el reconeixement d'aprenentatges previs de nivells 4 i 5, és a dir, la mateixa dura que l'Ariadna, no es fa, no existeix, fins a nivell 3 i 4 i 5 no hi ha, és a dir, algú que externament s'hagi format com a alguna o enginyer, bueno, no sé, com una part de la formació d'inglès certifica que aquesta formació realment l'ha fet. Val?
El que és la formació universitària, sí, no? El que és el reconeixement d'estudis formals, sí que està bastant estructurat. L'explicaré una mica perquè crec que és la idea que després algun dia potser es podria fer per la formació no formal, que potser algú podria fer, no dic que siguem nosaltres, però que algú en algun moment hauria de fer. En el cas de la formació formal, ja apareix el 97 amb el reconeixement de Lisboa, de les universitats, per la creació dels estudis, i fixeu-vos que ja sempre parla de reconeixement acadèmic i facto professional recognition, no? Que també es pot incloure el reconeixement professional. I insisteix moltes vegades el flexible way, diguéssim, i en les substàncies el diferent canvi, a menys que sigui molt demostrable, en principi màniga ampla, per dir d'alguna manera. Això es deriva amb un manual que torna a insistir en el mateix, no? Que no hi hagin substàncies diferents, en principi hem de reconèixer tot allò que vingui d'altres universitats. En aquest cas, de moment, estem parlant de formació formal, per dir-ho, estructurada a dintre de nivells de formació formal. Nosaltres així ho hem fet, ho hem incluït a les nostres guies, i en principi tot el sistema universitari català permet fer-ho a dintre dels criteris i procediments que marquen, els quals i també derivats d'un decret on es diu que bé, que fins al 15% dels crèdits es poden reconèixer per activitats d'altres plans d'estudis, per activitats professionals, d'altres estudis propis, mal, o de reconeixement de l'experiència professional. Crec que això, més o menys, per dir-ho d'una manera, ho tenim i més o menys ho vetllem i ho controlem. Com ho fem per vetllar-ho? Bueno, mirant quin és el marc de qualificacions, recentment hem aprovat un marc de qualificacions català d'universitats on defineix exactament què són els diferents tipus de títols. Aquest està alineat amb l'estatal, que no podria ser de cap altra manera. Quina és la càrrega de CTS? Tenim la gràcia als universitats que tenim una moneda de canvi, que per tant podem anar canviant entre estudis. Quines són les notes? Quin és el perfil orientador? I sobretot, el més important, quins són els resultats d'aprenentatge, no? Què ha après aquest nano i com se li pot reconèixer o se li pot certificar. Jo diria que això ho tenim under control, per dir-ho d'una manera, i a més les universitats, en el que és el procés de millora continuada i els inputs que li anem donant, crec que tenen la capacitat i la flexibilitat per poder introduir totes aquestes posicions que hem dit avui, totes aquestes competències. Possiblement els dos processos de control són millorables, segur que ho som. També és veritat que a vegades no són millorables degut a decrets estatals que ens enquilosen, diguéssim, moltíssim, però jo crec que el procés hi és i es pot fer i podem anar aconseguint que els estudis, tenim prou inputs, vagin millorant dia a dia i vagin amb la línia que els resultats d'aquest dematí o durant tot avui van sorgint. Ara, pels aprenentatges formals, què hem fet? Res. Res. Però tinc transparències, eh? De què podríem fer, que és el que em demanava la Mercè. La primera cosa és que en el comunicat recent de París, el comunicat de ministres del maig de 2028, torna a parlar de la qualitat com un dels principis, és un comunicat molt breu, de tres fulls, torna a parlar de la qualitat per assegurar que les universitats fan la seva funció i tal, i torna a sortir sota que, fixeu-vos, un tema que avui also és urgent una adopció d'uns procediments transparents, val? Per la reconeixement de classificacions prior learning and study periods. Val? Torno a insistir altra vegada perquè és algo que no s'està fent en molts països europeus, encara estem en deute amb això. O sigui, no és que estiguem atreçats al rest d'Europa, jo diria que estem a la mitjana. Però tenim unes guies, tenim les guies també del CDPOP, com ho fan l'aprenentatge no formal, que és el que estem investigant, però bueno, identificant el coneixement, els skills i els competents que han fet. La gràcia que tenim a Catalunya és que tots els estudis universitaris ho tenim molt clar, quins són els knowledge, skills and competence, perquè estan definits en una memòria, i si no són els correctes els podem canviar, tenim procediments per canviar-los, per tant ja tenim una base potent per això. Fem portafolio de la gent que aplica per tenir aquests certificats professionals, és a dir, gent que ha estudiat pel seu compte webs o el que sigui, APIs, i diuen, bueno, doncs tu tens de nivell 4 uns quants crèdits o un quant reconeixement d'aquesta tasca que has fet. No tens tota la carrera, però tens una part.
També tenim el sistema per avaluar-ho, perquè estem acostumats a avaluar títols, això seria avaluar persones, però és molt més difícil, molt més car, molt més complex, però bé, hi hauria el sistema perquè sabem com definir els learning outcomes, els resultats d'aprenentatge de cada persona, i tenim experiència amb això. I en definitiva tenim un certificat, que és el que abans es comentava, no? Per què ho volem? Per un certificat. Hi ha molts països que ja ho tenen avançat, estem en aquesta exploració de com es podia fer. Fem alguns exemples, a Nova Zelanda, també a Austràlia, que són totes les evidències que hauria de portar un professional perquè li poguéssim reconèixer d'alguna forma, les que podria portar, no? Des de, no sé, el currículum, demostració dels skills, vídeos, fotos, entrevistes. Sabeu que al final això sempre acaba amb un examen o bé amb un reconeixement del portafolio del que has fet. I un que és molt interessant, perquè crec que s'adequa molt al nostre cas, és el cas de la guia d'Escòcia. En aquest cas ho fa la QIA, que és la Quality Assurance Agency d'Escòcia, que és exactament l'homòloga nostra a Escòcia. Perquè ells depenen de la... És l'homòloga, però ells depenen de l'estatal, que és la QIA. Nosaltres no depenem de l'estatal, nosaltres som totalment independents. On surt un conjunt de principis, els quals... Què us tenim preparats? El primer és, hi ha unes guies per com desenvolupar currículums flexibles a les universitats perquè posteriorment puguin adequar-se en aquests prior learning. Jo crec que els nostres currículums són cada vegada més flexibles, encara que a vegades quan els nostres procediments són més complicats, soc conscient, però sí que cada vegada són més flexibles, val? I tenim el procés per canviar aquests procediments, aquests currículums, perquè s'adecuin més a la demanda. També parla del desenvolupament de l'avaluació, de com es faria, i el més important que diu al principi és mapping against program level outcomes. O sigui, hem de mapejar lògicament contra els outcomes d'aquell programa en aquell nivell i en aquella descripció. Ho tenim, això també ho tenim. Per cada programa tenim les competències, tenim definides quins són els outcomes, resultats d'aprenentatge, i per tant tenim la possibilitat de que algun dia es pugui fer, perquè sigueu conscients que amb el nou marc de Bolonya tots els programes són diferents, és a dir, el programa de Biologia de la UB de grau és diferent del grau de l'Autònoma. Té unes bases comunes, vale? Hi ha molta part que és comuna, però pot haver-hi justament que el de l'Autònoma hagi introduït temes d'intel·ligència artificial aplicat als ocells, no sé, i la UB no. Val? I també tenim l'altre, els core principles, diguéssim, que és la... me queda mig minut, i acabo. Contra no contra el marc de qualificació escocès, sinó contra el marc de qualificació català, diguéssim, o estatal, perquè també ho tenim definit. Per tant, tenim una certa base. El que sí que ens falta és veure quina és la competència, qui ho fa, cap on se'n va. Això acaba amb una tool, en aquest cas d'Escòcia, que és superinteressant i lliga amb el que comentàveu abans, que és la gent individualment pot sol·licitar aquests certificats en funció de quin sigui el que vulgui. Pot sol·licitar-se, per exemple, l'opció 1. Jo vull certifico perquè la meva, jo només he fet formació, no he fet de formació, les meves competències són degudes només a treballar. No? El nivell 1 és només tinc treball. I vull demanar, per exemple, el nivell 2, val? Que se m'acrediti, se'n certifiqui el suficient perquè jo ho pugui aplicar en una universitat. Val? Això pot ser un dels objectius. Per exemple, jo he treballat, però per anar a la universitat necessito selectivitat, però també necessito uns nivells previs de GIAT o cicles formatius, doncs que tingui, pugui certificar, perquè d'alguna forma pugui entrar-hi, més enllà de la formació que està vinculada a això. Jo crec que està bé, algun enfoc d'aquests que estem pendents. Per tant, el meu resum és, no sé si responc la pregunta també de cop ja, així s'aprofito un minut més, que és, en resum, tenim un repte de reconeixement de la formació no formal als nivells 4 i 5, un repte que algú ha de fer. Quan dic tenim, vull dir Catalunya, no estic dient l'ACO, jo quan menys faci millor, però si ho hem de fer l'agència ho farem. Tenim un repte, crec que... per què es fa les certificacions professionals, per assolir justícia social, i jo crec que ampliar l'accés a l'educació superior a Catalunya ja diria que està prou resolt, ja ampliem les taxes, el que sigui, però més o menys es pot accedir bé, però ara sí que el repte és aquest 2, aquest nivell 2, de desenvolupament econòmic, fent ús de les competències professionals existents, que a vegades no les tenim registrades, i d'això en perdem competències, i de fet directament en perdem diners de formació europeus que no podem aplicar. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Molt bé, doncs aquí queda el repte. Després, a veure si tenim una mica de temps per comentar. Jo ara li passaria la paraula a la Mar, a l'Arcón i al Fernando, perquè ens diguessin tot això que hem pensat i que, bueno, i que han plantejat tant l'Ariadna com el Martí sobre com donar resposta a aquesta necessitat de generar oferta formativa per cobrir aquesta innovació que ens demana constantment, no? l'economia, si anem per bon camí o no, què més coses necessitem i com ho plantejaríem. Mar. Vale, gràcies per haver-me convidat, sí que intentaré ser breu i concisa. Bé, jo per començar sóc llicenciada en dret, però sóc una emprenedora tecnològica, per tant, com es passa d'una cosa a l'altra que no té absolutament res a veure, no? Jo penso que he passat de la formació jurídica i exercir com a advocada a ser avui la líder, no?, d'una plataforma tecnològica de mobilitat com és Socialcar, doncs, no deixant de formar-me constantment i sobretot treballant molt les soft skills, no?, les capacitats de lideratge, d'emprenedoria, de creativitat, etc. Com deia, doncs, vaig muntar una plataforma tecnològica de mobilitat i formo part d'aquest sector digital a Barcelona, que és la bona notícia és que és un sector creixent, tenim més de 1.000 startups a Catalunya amb la seva conseqüent demanda de professionals i perfils digitals, no?, que ja s'ha dit durant les jornades d'avui, que és un dels tipus de feines més demandats. Nosaltres, a la meva empresa, tant a les empreses digitals, tenim una àmplia demanda d'enginyers informàtics, no?, de desenvolupadors informàtics, front-end, back-end, molta gent amb temes d'anàlisi de dades, perfils de growth hacking, bueno, la quantitat de títols que ni sabem què volen dir, no? Però és així, és la realitat. Aquesta és la bona notícia. La mala notícia és que no trobem gent. Val? Hi ha poca oferta, almenys una oferta que compleixi amb els requisits que nosaltres volem. Hem de, com s'ha exposat el Jordi Arrufí, penso que ha sigut, que deia que hi ha una proporció d'una oferta de feina a 2-3 candidats màxim, no? És una proporció molt baixa i tots anem a ver qui lo pilla primero, no? Cosa que t'obliga a dins de l'empresa a establir mètodes per atraure talent. Per exemple, doncs, no solem utilitzar empreses de recursos humans per captar talent perquè no saben d'on trobar-lo, o sigui, realment hi ha dificultats, i acabes donant incentius al teu equip tècnic perquè porti companys que estan en una altra startup. O sigui, al final li estàs traient el talent a una altra, però és una realitat perquè no n'hi ha. Què és el que busquem amb aquestes persones? No? No és que estem buscant coses rares, tampoc vull semblar aquí que busquem a Superman, però sí que busquem l'especialització. També busquem, el que ja s'ha comentat també aquí, són aquestes competències toves, no? Les soft skills. En aquest tipus d'empreses treballem normalment amb jerarquies horitzontals, treballem amb metodologies àgils, en les que el treball en equip és fonamental. És fonamental per dissenyar un nou producte, un software, un hardware, el que sigui, però es necessiten aquestes competències emprenedores, no?, socials, que home, doncs, també s'han de treballar. Per altra banda, bueno, recalcar, no?, que no es valoren els títols universitaris. O sigui, tenim, nosaltres en el nostre cas tenim els títols universitaris específics, és a dir, nosaltres tenim molta gent que no tenen ni tan sols la carrera d'enginyeria informàtica acabada, perquè han estat autodidactes, perquè s'han especialitzat utilitzant altres formes de formar-se, però que els han convertit en un molt bon professional d'allò que necessitem. De fet, tinc una anècdota bastant curiosa d'un desenvolupador front-end boníssim que té una assignatura pendent de la seva carrera tecnològica. Crec que s'ha presentat ja totes les convocatòries agudes i per haver i la suspèn sempre. Per tant, segons la universitat, aquesta persona no és
apta per desenvolupar aquesta feina que està fent i que l'està fent molt bé. Per tant, li fem bromes, no? Si no treus aquesta assignatura et baixarem el salari i tal, no? Però són bromes, perquè realment és boníssim, però la universitat ha decidit que no li donarà el títol perquè ha exhaurit ja totes les possibilitats de presentar-se a aquesta assignatura, no? És anecdòtic, però jo crec que ho podem trobar a bastants llocs. El que deia, doncs, no valorem els títols, valorem les capacitats, valorem la capacitat i l'especialització d'aquella persona. Què és el que acaba passant? Que nosaltres anem a buscar gent en àmbit internacional, és a dir, la competència és global, aquell país que sàpiga formar millor en competències digitals serà el que serà capaç d'exportar major talent. No sé si s'ha donat la dada aquí, però podria dir que les startups de Catalunya, un 30% del personal tècnic és estranger, val? Ve de fora. Què més ens passa? Que hem d'acabar oferint nosaltres, les empreses, aquesta formació, amb el risc que després marxen. És a dir, una universitat si forma, doncs, bueno, és el seu objectiu. El nostre objectiu no és formar. Formem perquè ho necessitem, perquè ho hem de fer. I després tenim el risc de que aquestes persones tenen cada setmana dues, tres ofertes de feina al seu LinkedIn. Per tant, estàs formant algú que saps que en algun moment marxarà. Estàs donant-li unes eines que segurament acabarà fent servir en una altra empresa, no? Per tant, ens hem d'inventar tot tipus de polítiques per retenir el talent. Doncs des de, ja no parlem en aquestes empreses i especialment en aquests equips tècnics de la flexibilitat horària ni de tot això, parlem de l'adaptabilitat. L'empresa s'adapta, l'empresa incorpora moltes eines pel treball en remot, pel treball des de casa. No parlem de conciliació familiar, parlem de conciliació amb la vida, perquè molta gent que treballa, que té aquests perfils professionals, són gent que està per sota dels 30-35 anys. Molts no tenen ni fills, però tenen una vida. Per tant, l'empresa fa tot el que sigui perquè tu la puguis viure, no? El que us deia, donem incentius perquè siguin ells els que atrauen talent cap a l'empresa, no? Bueno, tot tipus de... Bueno, tothom coneix la típica foto de startup amb un futbolín, no? No vol dir que ens passem el dia jugant, però sí que et preocupa el teu entorn de treball. Has d'oferir un lloc, que la gent hi estigui a gust i que la gent hi vulgui venir i que vulgui treballar. Per tant, per últim, per acabar, i no em vull allargar, tenim un gran repte, no? Hi ha un repte amb l'orientació professional. O sigui, jo penso que la gent està estudiant coses sense... Comença algunes carreres sense un criteri adequat. Per exemple, els pares han estat sempre, doncs, una mica el referent, no?, de què estudio. Jo penso que avui en dia els pares no són capaços d'assessorar els seus fills en les carreres que poden agafar perquè desconeixen molts d'aquests llocs de treball que existeixen avui en dia. I no per res, no perquè no tinguin prou cultura, sinó per l'especialització a la que hem arribat, no? Per tant, jo crec que hi ha una gran assignatura pendent en aquest camp de l'orientació, perquè després crea una frustració tremenda, no? I ja per últim, l'assignatura amb el gènere. O sigui, hi ha una gran assignatura pendent amb l'atracció del gènere femení a les carreres STEM. Ahir casualment vaig estar a Pitec, que és una escola tècnica privada, durant una classe de 40 hi havia una noia. Una. I a les empreses aquesta realitat també es replica i això, aquesta manca de diversitat també, home, afecta la productivitat de les empreses. I bé, doncs fins aquí, si vols que et contesti la pregunta de com podem millorar. Sí, ens has contestat molt bé i ens has situat molt bé, Marc. Per contestar la teva pregunta que ens feies, no?, quan vam parlar amb tu de què es pot millorar, jo penso que s'ha de fer una revisió del propòsit de la universitat. Val? En cada especialització. I ahí lo dejas. Ja hi lo dejo. Que és fàcil, no? Moltes gràcies, Mar. A tu. Fernando, què podem fer amb la innovació educativa? Ui, pues hombre, yo creo que... Bueno, me presento. Soy Fernando de la Rosa. Yo me dedico a... Tenemos una empresa de formación continua. Ayudamos a muchas empresas a innovar en formación. Y yo creo que lo primero que tendríamos que hacer es pedir disculpas. Lo primero de todo, hemos quemado generaciones haciéndoles estudiar cosas que son inútiles, que nunca van a aplicar. Creo que la jornada de hoy para mí es una buena
representación de lo que es hoy en día la formación. Hay 300 personas apuntadas, vienen 180 y al final de todo quedan 40. No, hay 65, las he contado. 65. Es que se nos han movido antes, han entrado, han salido, me he descontado, pero sí que el ratio me parece relevante. Este es el ratio. La segunda componente que me parece básica es que la capacidad del ser humano hoy en día no supera los 6 minutos. Habéis visto unas presentaciones súper enfocadas a aprender, ¿verdad? Creo que el 80% de las, y con todo el respeto a los ponentes, el 80% del contenido se podía enviar por email y que le interese profundiza, y hoy nos dedicamos a ayudar a los que estáis delante a aprender. Entonces creo que la primera reflexión que deberíamos de hacer es dejemos de hablar de nosotros y empecemos a enfocarnos al alumno, que es el que aprende. ¿Sí? Es todo lo que es formación, es yo, y nadie ha hablado del alumno. ¿Qué pasa con el alumno? No tenemos ni idea. Entonces, bueno, dicho esto, dejar que dé tres ideas y ya está. Creo que lo segundo es, me gustaría dejar de hablar del futuro. El futuro no existe. Sí, cualquier previsión del futuro es una inventada. Sí, me da igual que esté basado en el... Hablamos del futuro a 2030. Estamos flipados. O sea, ¿qué va a pasar con el Brexit la semana que viene? Ni idea. No tenemos ni idea. Como entre el Brexit y se cargue toda la economía, ya verás qué competencias más guays vamos a hacer. Con lo cual, creo que dejemos de mirar tan allá y enfoquémonos en los problemas que hay a día de hoy. Problemas que hay a día de hoy, muy simple. Es, Mar lo ha dicho, la empresa tiene, hay una emergencia empresarial. Nos vamos al carajo todas las empresas, las pymes las primeras. ¿Sí? No hay recursos, estamos en un entorno competitivo salvaje. La tecnología nos barre, no hay talento. Estamos en emergencia, nos vamos todos al carajo. Entonces, dicho esto, en este contexto, yo pregunto a los que estáis aquí delante, ¿cuántos de vosotros tenéis una competencia digital avanzada? Seguro que no hay nadie aquí que repite el mismo password en dos sitios iguales, porque sabéis que eso es súper peligroso. Seguro que sabéis encontrar un archivo o un artículo que leísteis hace 3 semanas. Mentira. El 87% de los que estáis aquí sois incompetentes digitales. Lo digo así y con todo el respeto y cariño y amor del mundo. Pero o hay un sentimiento de urgencia en empezar a formarnos o aquí nadie se mueve. Está todo bien, nos va bien la vida. ¿Sí? ¿Qué habéis estudiado en el último mes? ¿Dónde apuntáis lo que aprendéis? No lo sé, creo que hay una reflexión profunda sobre el presente y en verdad el futuro es la composición de cada acto que hacemos en el presente. Sí, sería el segundo tema. Sobre la empresa creo que es relevante. En esta emergencia no vamos a esperar al mundo de la universidad. Sí, a día de hoy las empresas, como bien decía alguien antes, no tienen ni idea de lo que va a ocurrir. La mejor representación es entras en un banco de niebla y no sabes lo que viene, con lo cual agarraros. Ese es el mensaje. ¿Qué es lo que hace? Forma mejor que cualquier elemento dentro del sistema educativo. Estamos obsesionados con qué contenidos y en qué competencias. No, ¿el formato qué? La gente aprende a hacer sushi en YouTube. ¿Sí? ¿Y eso dónde está? ¿Sí? La gente aprende con podcast. ¿Y eso dónde está? No está. Estamos obsesionados con la competencia, y la mitad de la gente que hay aquí confunde conocimientos y habilidades. Sí, competencias ni te cuento. Entonces tenemos un problema porque hablamos de un lenguaje muy raro que el alumno no entiende y la empresa ni te cuento. Con lo cual aquí hay un guirigay de falta de buena comunicación. Entonces creo que la empresa hoy en día lo que está haciendo es formar el talento interno porque uno, no lo puede despedir a todo el mundo. Dos, y tiene que buscarse la vida porque no hay talento fuera. ¿Qué hace? Formación muy simple. 4 guías que debería de ayudarnos. Uno, personalizada, no es la misma formación para todo el mundo. Es obvio que dentro de los que estamos en esta mesa, cada uno aprende de una manera diferente. No hay 2 formatos, 2 sistemas de aprendizaje iguales. 2, basado en datos. ¿Sí? ¿Qué datos tenéis de los alumnos? ¿Cómo aprenden? ¿Qué contenido le interesa más? Porque al final sabéis que para aprender tienes que estar motivado. Sí, esa es la clave del aprendizaje. No es el PowerPoint, no es el profesor, la motivación del alumno. ¿Cómo graduamos la motivación del alumno a lo largo del tiempo? Ni idea. Pues sin datos ni te cuento. Multiformato y 24 horas. Ya lo de online y presencial está como un poco obsoleto. Sí, es, no, yo cuando necesito un contenido lo encuentro. Me da igual el formato. Sí, ostras, ¿cómo tengo que hacer esto? Pues resolverlo. Ese es el propósito de la formación dentro de la empresa. Dejémonos de currículums, dejémonos de historias, enfocámonos a aprender, no a formar. La empresa no forma, empuja a aprender. Fíjate la diferencia salvaje. Es formar, es dar forma, sí, aprender, recoger y llevarlo a la práctica. Esto es lo que están haciendo las grandes empresas y las pequeñas que hacen lo que buenamente pueden, poco o nada.
Sí, entonces el mundo en el que nos venimos es, viene una enorme ola que ya la sabemos y la solución es formación y la formación está por uvas. El sistema educativo está a otro nivel discutiendo competencias del 2030. Estamos locos. Después, dejar que lo diga así, creo que hay un problema de orientación. ¿A quién nos orientamos? Estamos continuamente hablando del yo, de la universidad, del grado, ¿sí? No hablamos del alumno, hablamos del sector y no hablamos del alumno. Ostras, pues, y pocos han hablado de la empresa. ¿Sí? Entonces, si la formación tiene en el fondo una... Fíjate, el propósito de la formación desde el origen es doble. Dar forma, ¿sí? Y como venimos de un mundo industrial, esa forma la hemos orientado a carreras profesionales, a encontrar trabajo. Y la formación en el origen era dar forma al humano, al ser. ¿Sí? ¿Cuáles son los valores que queremos transmitir como sociedad? Es algo que no lo hemos discutido, ¿sí? Y creo que lo estamos dejando en bueno, las competencias para encontrar trabajo. Y está bien, estamos dotando y dejando que el liderazgo de la educación vaya a la empresa. Es decir, Google. Google va a aplicar unos valores fantásticos, ¿verdad? ¿Sí? Sobre el futuro de la humanidad, ¿sí? En el cual vuestros hijos lo abrazarán. Entonces, yo creo que no somos conscientes de la situación actual, ¿sí? Creo que estamos discutiendo cosas que no sé si hay una transferencia, ¿sí? La formación, los que nos dedicamos a la formación, es qué transferencia os lleváis hoy, ¿sí? Entonces, yo creo que, no sé, creo que deberíamos de hacer algo. ¿Qué deberíamos de hacer? Otra vez, uno, pedir disculpas. Hemos fracasado. Como sistema educativo, llevamos años fracasando. Hemos tirado generaciones enteras, 4 años de carrera, para luego no aplicar nada. A esa persona hay que pedirle disculpas. Le hemos frustrado la formación, la ambición y las ganas de aprender. Hay que pedir disculpas, reconocer el fracaso y a partir de ahí asumir que el sector educativo no se transforma. Igual mejoramos. Transformarlo somos un poco flipados, con lo cual deberíamos de graduar la expectativa. ¿Sí? No vamos a transformar el sector educativo, repetirlo todos porque creo que es necesario. Vamos a mejorar algún elemento y ya con eso deberíamos de asumir. Y la tercera pata que me gustaría decir es ¿quién lidera esto? En cualquier empresa, si no hay alguien que lidera, no ocurre nada. ¿Quién está liderando la transformación? Nadie. Y cuando no lidera nadie, pues entra alguien y asume, recoge y marca que el futuro de la educación va por un lado. Igual no nos gusta la forma resultante y es algo que debería tenernos muy preocupados y con un alto sentimiento de urgencia. Este es el resumen de lo que quería decir. ¡Buf! Bueno, pues Fernando nos ha dejado ahí un ratito para polemizar. I remoure i esperonar-nos. Voleu fer preguntes? Sí? Tenim molt poquet temps, tenim aquí l'honorable conseller que ens farà la cloenda. Entre que li porten perquè pugui parlar, ara ens diràs el nom. Quan parles d'alumne, jo abans he dit que no m'agradava la paraula alumne, ara menys quan te sentia tu parlar, perquè alumno és una paraula que ve de l'edat mitjana, quan les persones havien de ser il·luminades, alumno ve d'alumbrar, quan havien de ser il·luminades per el professor, i llavors arribava la gent que no en sabia res, el coneixement era molt limitat i hi havia uns quants solament que tenien aquell coneixement i ells il·luminaven als joves que anaven a aprendre. No? A mi m'agrada més parlar d'estudiants perquè l'estudiant en un moment de la seva vida té l'ofici d'estudiar, perquè aprendre aprenem al llarg de tota la vida i el professor, més que parlar de professor, potser podríem parlar de facilitador. Dic seguint una mica no? el que estàs dient, perquè el professor en realitat amb el coneixement, com tu has dit, enorme que tenim, més que ensenyar, no? facilita la gestió del coneixement. Bueno, ho deixem aquí i segur que ara me'n respondràs. Sí, soc Esther Cid de TipSchool. Estem muntant una startup de reorientació i orientació professional pels joves, connectar els joves amb el món laboral. I la veritat és que connecto bastant, també vinc del món universitari, vinc de recursos humans i crec que hi ha una necessitat molt gran de connectar tots els joves talents amb les professions del futur, però donant-los l'oportunitat, com deien Fernando i Mar, de
decidir què volen, o sigui, quin tipus de formació estan desitjant, quin tipus de formació estan demanant i que les universitats s'adaptin una mica a aquestes formacions que potser ara mateix són més autodidactes, però jo ho he viscut com a professora universitària durant 6 anys de la meva vida i he intentat fer com el senyor Piqué, fer tots aquests challenges, intentar transformar una miqueta des de dintre com és una mica aquesta orientació professional. Des de l'ACU, com a responsable de carreres professionals de STUPF, vam tenir una recomanació i una acreditació d'excel·lència precisament per això, perquè connectava amb joves talents en el moment de les seves pràctiques amb el món laboral. I jo trobo faltar aquesta connexió real de món universitari i joves que estan desitjant posar el seu talent en empreses o startups com Socialcar o ser formadors de Foxy's Eyes o aquest tipus de formació són els que els joves ens poden transmetre. Aquí tenim un jove que també ens pot dir, no?, que és el que necessiten. I a mi, avui, per exemple, i estic fent un monòleg, ho sento, però necessitava explicar-ho, m'hagués agradat també que hi haguessin joves aquí o més gent de start-ups, o suposo que hi ha, però no coneixo, o joves que diguessin, ei, nosaltres volem això i necessitem això. És el que a mi m'hagués agradat. No sé si la reflexió era després parlar amb vosaltres, però gràcies. Algú vol respondre? O hi ha més preguntes? Hola, soy Caterina Zawamova de Creidea Lab, think tank de modelos de negocio, y actualmente soy la directora académica de Blockchain Institute of Technology. Y lo que a mí más me preocupa de nuestro debate hoy es el tema de reconocimiento. Hoy el día ya es claro que tenemos que aprender todos los días. Vivimos una economía de conocimiento que lo que ha hecho para nosotros como individuos es que ya no hay una época que estudiaba y después me olvido y nunca más voy a leer. Hoy al día todos nosotros estamos obligados a aprender una cosa nueva cada día. Leer 5 artículos en la última tecnológica es obligatorio, pero después nos falta el reconocimiento. No tenemos mecanismos o títulos académicos, yo no veo que pueden transformar tan rápidamente lo que demanda el mercado. Ser autodidacta ya no es un hecho de frikis, es un hecho obligatorio para todos nosotros, a todos los ámbitos. Y a mí lo que me preocupa es que todo este debate no llega a la gente del barrio bajo. Esta gente es una parte de la sociedad que cada vez más está obligada. Hablamos de los jóvenes, pero jóvenes en la universidad, y los jóvenes que no se van a la universidad. Los FP se quedan muy profesionales como su artesanía. Se quedan mucho a las habilidades prácticas, manualidades. Yo no veo muchos FPs orientados a esto que hablaba Mar, de unos perfiles de programación altamente avanzados. No tenemos esto. Los bootcamps hoy al día que se ofrece de la oferta privada son muy avanzados para muy poca gente. Nos falta mucho a compaginar los bootcamps, la oferta privada para iniciación de la programación con la programación avanzada, porque estos que se inician rápidamente encuentran trabajos en marketing, la mayoría de ellos, y en diseño gráfico, y se acaban artistas, no acaban de profundizar la ciencia. Y hoy en día lo que yo me preocupa mucho para Barcelona es que las tendencias de los hubs tecnológicos del mundo están cambiando en el sentido que tienen su foco principal la universidad. Puedo comentar un caso que es el tema de la industria de blockchain. Otro día salió un artículo que explicaba que ahora no es tema de formación de blockchain como es de creación de tecnología propia con mis estudiantes. Ya la formación está directamente vinculada a la producción. No es una cosa ahora estudio y después voy a producir. Este cambio, no sé, nuestra capacidad de absorberlo directamente sin digerirlo. Nosotros ahora no tenemos tiempo a digerir, no tenemos tiempo a reflexionar. Tenemos que copiar, hacer experimentos a grupos, pequeños grupos, y todo lo que funciona escalarlo. No veo que tenemos tiempo a debatir 10 años cómo será la formación. Los niños que ahora vienen, mis hijos tienen 9 y 7 años, en la escuela es totalmente obsoleto. A mí otro día tuve la crítica que los padres no estamos involucrados y no queremos ver nada de la escuela. Claro, porque nosotros como
como generación de padres, somos una generación que la escuela es un aparcamiento de niños. Les queremos que vuelvan a casa sanos y salvos. Sabemos que no van a aprender. Sabemos que lo aprenden por la mierda de YouTube y esta mierda es sana. Hoy en día yo estoy convencida que cuando escuchan ahí las críticas de las películas y todo esto, ellos aprenden de una manera totalmente diferente que nosotros podemos imaginar. Es cierto. O sea, está cambiando el aprendizaje. Y aquí y es lo que estamos tratando de hacer hoy aquí. A mí me gustaría que nuestro sistema educativo, más enseñar, es de examinar. Que tenemos más exámenes. Mis niños están en una escuela de formación respetada y han quitado los exámenes. Para mí hacen daño a mis hijos de no tener exámenes porque ellos no pueden, enfrente de sí mismos, sentirse que han saltado un reto. No tienen retos. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Hay alguna observación? Entiendo que no es una pregunta. ¿Hay alguna observación más? ¿Alguna pregunta más? ¿Tenim alguna pregunta més? No? Jordi, per aquí. Aquí. Bueno, bon dia, soc Victòria Girona i soc la directora general d'universitats. A veure, només dues paraules i no vull allargar, simplement perquè penso que la taula rodona ha acabat amb unes intervencions que no deixen bé les universitats i jo crec que això, com a coneixedora del sistema universitari català, no m'agrada que acabi la taula rodona així. No? És a dir, el tema de les universitats aquí a Catalunya, que formem part totes, de tant universitats públiques com a privades, de les mateixes taules per acordar tota la programació, les universitats catalanes, igual que les espanyoles, tenen molts problemes, no? Però tenim un de base que altres països europeus no tenen, que és viure sota un mateix paraigües un tipus de formació molt acadèmica, intensiva en recerca, i un tipus de formació professionalitzadora. Això, el Martí, amb la directora de l'ACU, que hem parlat i estem intentant treballar amb el tema, això porta molts problemes, realment, de qualitat a vegades, o de complir uns estàndards de qualitat, totes aquestes titulacions professionalitzadores, que no es poden tenir perquè és un model que està creat per a aquests tipus d'universitats més intensives en recerca. Això doncs, crea uns problemes que a mesura que ha anat avançant des de l'aplicació de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior cada cop és més greu. No? Això ha passat molt ràpid de els objectius de l'ACU, però un d'ells és l'acreditació del professorat. Això fa que hi hagi titulacions que el professorat realment tingui molts problemes. Els estem plantejant tota aquesta situació, perquè aquesta situació no és només això concret, sinó porta a aquest altre objectiu que diu la formació de titulacions professionalitzadores i el que és l'educació superior en l'àmbit de la formació professional. Aquest és un àmbit que a la taula rodona anterior ja s'ha parlat, des de nosaltres, des de la Secretaria d'Universitat, també amb la Mercè, que formem part del mateix equip, doncs ho estem estudiant i ja hem creat un grup dins de les universitats per poder començar a parlar de com es soluciona o com es fa aquest pont. No? Per tant, jo crec que les universitats hi ha problemes, intentem tot això que abans s'ha posat en una xerrada i penso que ho estem aplicant, allò de dir tenim les dades, tenim la informació i després hem de prendre decisions. No sé, llavors aquest punt de prendre decisions és el que estem intentant per apropar més aquesta universitat a aquests sectors que realment sí que han estat abandonats en el sentit de que no estava, diguéssim, d'acord la formació que es feia o el model de formació amb aquestes parts. Hi ha una altra formació que també ha sortit, que també forma part de les universitats, que són aquestes més específiques, que també estan des de l'àmbit de les fundacions i els acords de quan estan més orientades. No? Per tant, simplement per donar un aire de tranquil·litat, que des del món universitari no estem aliens al tema, no estem fora d'aquesta situació, que ho estem estudiant i que intentarem. Simplement, ja l'he dit, va ser molt curtet, però no m'agradaria acabar la sessió com si les universitats fóssim un ente que estem fora de la societat i ens preocupem de temes que no són realment els problemes que avui s'han plantejat. Simplement això. Gràcies, Maria Victòria. Donem per acabada, jo crec, no? La sessió. Donem pas al, no? A la cloenda. Moltes gràcies a tots els que formeu part de la taula. Jo crec que ens heu deixat bueno, molts temes per al debat que no acabarem aquí i que tindrem properes jornades en les que poder donar resposta. Gràcies.
Molt bé, bueno, abans d'acabar també volia agrair a tots i a totes per les intervencions que heu fet. Tenim molt material per processar i continuarem fent-ne més, per tant això no acaba aquí sinó que continua. I sense més preàmbuls, finalment, l'honorable conseller Jordi Puigneró, conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública, ens adreçarà unes paraules de cloenda. Moltes gràcies, Josep. La veritat és que és un plaer poder avui fer aquesta cloenda, però el primer que m'agradaria dir és que una de les competències del futur és ser breus. Jo crec que intentaré aplicar-lo perquè, a més, sé que estic competint en aquests moments amb la gana dels vostres estómacs i segurament tinc les de perdre. En tot cas, segur que heu parlat i m'he mirat una mica el programa del dia, amb les ponències que hi havia, on heu parlat segurament dels impactes que tindran les tecnologies com l'intel·ligència artificial, el big data, etc. No sé si heu parlat massa de blockchain. El blockchain és aquella tecnologia que és com, per posar un exemple, és com el sexe pels adolescents, que tots en parlen, tots es pensen que els altres en fan, però és la definició del big data de fa uns anys també, podríem aplicar exactament igual. No? En tot cas, el que sí segur és com l'Esperit Sant, que has de tenir molta fe per saber com funciona. Però en tot cas, aquestes tecnologies que estan sent tan rellevants i que ens permeten segurament no saber com serà el futur, abans el component deia no sabem com serà el futur, no? Segurament que no amb precisió, però sí que podem intuir-lo, podem tenir tendències. I penso que la nostra obligació, en tot cas, és intentar fer una bona diagnosi de la situació que tenim i intentar intuir una miqueta cap on va el món. I crec que en aquest sentit hauríem de, per exemple, mirar un darrer informe que ha fet el Fòrum Econòmic Mundial, on diu que la humanitat s'enfronta en els propers 15 anys a tres grans reptes. El repte migratori, jo crec que això és una evidència, ho veiem cada dia en el mar Mediterrani, el canvi climàtic, i crec que això, doncs, bé, alguns el poden negar o no, però en tot cas estem davant d'un repte climàtic. I en darrer lloc, el que significa aquesta revolució digital que estem vivint. Jo n'hi afegiria un quart, i que és molt, molt específic d'Europa, que és l'envelliment de la població, que també té un efecte important sobre el que és la nostra economia. Aquests són reptes, per tant, són tendències i també ens indiquen cap on anem. I això impactarà de ple en el que han de ser, en aquest cas, les feines dels propers anys. I això ho dic perquè no fa gaire vaig estar a Singapur i parlant amb el primer ministre. Singapur és un país molt petit, però hi viu molta gent allà i és un país molt avançat en molts temes, no tant en d'altres. Però allà han pres una decisió, per exemple, allà han suprimit o han canviat el departament d'ocupació per un departament que es diu ara Skills of the Future. No? Serien, diguéssim, per dir-ho així, les competències del futur, precisament la conferència o les jornades que avui esteu fent. No? Per tant, ja pensen com han de capacitar, quines han de ser les competències que han de tenir en aquest cas, doncs, o que han de començar a treballar de cara a la seva societat per afrontar aquests reptes globals que tenim i també els reptes locals, perquè en tenim de globals i en tenim d'específics del nostre territori. En aquest sentit, jo crec que clarament estem en aquests moments transitant del que ha estat una era eminentment industrial, no ho deixarem de ser, cap a una era que serà sobretot digital. I això implica molts canvis. Implica canvis a com vivim, a com ens movem, a com consumim, a com treballem. I per tant, no veure això, no veure cap on va aquesta societat i que avui doncs, consumim diferent que anys enrere, podríem posar l'exemple d'Amazon o d'altres, que avui, per exemple, doncs, a l'hora de moure'ns ens movem diferent que abans. Segurament totes les noves plataformes digitals hi tenen molt a veure i veureu també el que acaba passant amb la indústria, en aquest cas de l'automòbil. Avui en dia els cotxes ja no anuncien quants quilòmetres van, ni quin motor tenen, ni quants cavalls tenen, sinó que el que anuncien, el valor afegit d'un cotxe avui és
si aparca sol, si té capacitats assistides, si té wifi. Això és el que ven la indústria del cotxe avui. I per tant, estan canviant moltes coses, estem no en un canvi, en una era de canvi, sinó realment en un canvi d'era. I això ho hem de saber entreveure, perquè les decisions que haguem de prendre sobre, en aquest cas, doncs, els efectes que tindrà sobre el mercat laboral, sobre la societat en general, doncs, no fer-ho seria com que en el seu moment haguéssim negat la revolució industrial. I per tant haguéssim dit, escolta, això no va amb nosaltres, ens podem quedar, diguéssim, amb l'era agrícola, per dir-ho així, no? I no haguéssim decidit apostar, diguéssim, per industrialitzar-nos, no? Avui en veiem els grans beneficis de tot plegat. Avui ningú qüestiona que Catalunya ha estat, en aquest cas, doncs, el motor o la fàbrica d'Espanya durant els darrers 100 anys, però ara hem d'aspirar a alguna cosa més. Ara hem d'aspirar a ser el laboratori digital d'Europa del segle XXI. I això passa per posar sobre la taula tots aquests reptes que penso que són transcendents. És veritat que aquí també hi haurà algunes pors, i com n'hi ha hagut en el passat, de que perdrem la feina, que tindrem menys feines, però si analitzem les diferents revolucions tecnològiques que hem viscut al llarg dels darrers anys, o dels darrers segles, perdó, cadascuna d'elles, totes elles han acabat produint més llocs de feina que teníem anteriorment. Per tant, no hem de creure que aquesta sigui diferent. Aquesta revolució tecnològica digital que estem vivint no té per què ser diferent de les altres. Però és veritat que seran feines diferents i, per tant, requerirem de competències i habilitats diferents que teníem fins ara. I, per tant, voldrà dir que haurem de també d'adaptar tot el nostre sistema educatiu, universitari, aquests nous canvis que vindran. No fer-ho seria continuar preparant a la nostra societat pel que van ser les feines del segle XX. I moltes d'elles es transformaran, desapareixeran, canviaran, com està passant en la forma com consumim, com ens movem, com ens relacionem, com entenem l'oci. Per tant, això crec que val la pena tenir-ho present. I sobretot, en l'àmbit del treball, jo crec que hem de començar a pensar, fins ara hem entès, havíem d'anar a treballar, no? Tots quan pensàvem en el treball, no? El concepte industrial d'anar a treballar, no? És que vas anar a la feina perquè anaves a una cadena de distribució o de muntatge i per tant la fàbrica treballava i s'havia d'obrir i tancar, no? El concepte aquest d'anar a treballar, no? Penso que hem de començar a canviar pel concepte, diguéssim, de treballar en general. No anar a treballar, perquè avui, gràcies també a aquesta nova era digital, un pot treballar des de qualsevol lloc, gairebé, amb moltes de les feines. No dic amb totes, però amb moltes de les feines. Puc posar un exemple d'aquest conseller. Jo gairebé faig més feina fora, bueno, faig més fora del meu despatx que en el meu despatx. Tenim eines de presa de decisions per firmar documents, per fer videoconferències. Per tant, gran part de les feines del segle XXI no requeriran el fet d'anar a treballar, sinó que, per això aquest concepte que ha introduït el govern d'Espanya, el concepte aquest de fitxar, que ara han dit, no, hem de tornar a fitxar, no? A mi em sembla que tornar a mesurar el treball per hores va en contra del que ha de ser el progrés del segle XXI. Hem de mesurar, evidentment hem de mesurar el treball, però mesurar-lo per hores és tornar, diguéssim, al segle passat. Jo crec que hem de mesurar per altres valors. Galileo Galilei deia allò de que mesura tot allò que puguis i el que no puguis és un mesurable. Evidentment que hem de mesurar. Però hem de mesurar sobretot perquè si no mesurem no podem avaluar. I si no avaluem no podem millorar les coses. I per tant, en aquest sentit, quan parlem de tots aquests nous reptes, hem de començar a incorporar aquest element de canvi que s'està produint i, per tant, adaptar-ho a tots els àmbits. No em vull allargar més, però sí que voldria posar de relleu, perquè clar, ara he fet una miqueta de diagnosi, però la següent pregunta que em podíeu fer és, bueno, i què esteu fent, no?, amb tot aquest, diguéssim, per adaptar-nos. Mireu, ahir precisament vam presentar amb el conseller d'Educació una iniciativa que fa 2 anys que portem treballant, en aquest cas, des d'impulsant també des del meu departament, que és el pla STEMcat.
STEM són les sigles per Ciència, Tecnologia, Enginyeria i Matemàtiques. Anem tard, però crec que diguéssim, doncs, finalment hem pogut dur a terme i aprovar per part del govern una iniciativa que és de mirada llarga, que afecta directament els nois, la força laboral que s'enfrontarà doncs, d'aquí 15 anys a un nou mercat laboral molt diferent segurament que el que tenim ara. I en la base d'aquesta formació, segurament la presència de les matemàtiques, de la ciència, de la tecnologia i de totes aquestes competències serà més present i més necessària. Això no vol dir que necessitem d'altres habilitats, però segurament aquestes, cada cop més, seran més imprescindibles pel desenvolupament i per tenir oportunitats en el mercat laboral del futur. Poso un exemple, jo soc enginyer informàtic de telecomunicacions i em trobo amb els equips pluridisciplinars que hi ha en aquests moments en moltes empreses, que és veritat que fan falta gent també amb característiques diferents. I fa falta, si fas una aplicació de muntanya, fa falta un geògraf, etc. Però al costat d'un geògraf hi ha 10 programadors. Vull dir que la proporció, en gran mesura, diguéssim, del que serà les necessitats de força laboral, doncs les competències digitals o una bona base de matemàtiques, de base científica, crec que serà important. I crec que posar aquesta llavor que vam posar l'altre dia i, per tant, començar a implicar el Departament d'Ensenyament en un canvi important en els propers anys amb aquest pla STEMCAT, crec que és una iniciativa important. L'altra, que segurament té un impacte i tindrà un impacte més aviat, és el que estem impulsant específicament des del meu departament pel que fa a l'àmbit d'administració pública. Properament aprovarem dos decrets molt importants, el decret de coworking i el de teletreball, que són dos iniciatives que van molt amb la línia precisament del que he estat explicant fins ara, que és de com canviem també en el si de l'administració la forma com treballem. Si tenim treballadors, funcionaris o tècnics que són de Manresa, d'Igualada, de Granollers, de Martorell, que venen a treballar cada dia a Barcelona, que molt sovint part de la seva feina consisteix senzillament a estar davant d'un ordinador i quan arriba doncs, l'hora d'acabar la feina a marxar cap a casa i que potser tenen una o dues reunions a la setmana de coordinació, doncs potser aquestes persones poden exercir la mateixa feina des d'un espai de coworking al municipi on viuen. O potser fins i tot, en alguns casos, des de casa. Al final, el que hem de valorar és que la feina es faci i també és veritat que potser dels 5 dies a la setmana només han de venir 3 a Barcelona i els altres dos, o al revés, poden només han de venir 2 dies a Barcelona per reunions de coordinació i els altres 3 poden fer-ho des d'altres àmbits si tenen unes bones eines per poder exercir aquesta responsabilitat. I per tant, també és fer una certa confiança en aquest sentit en l'àmbit de l'administració pública. Penso que és un decret que serà pioner en l'administració no només a Catalunya, sinó en molts llocs, i per tant, en aquest sentit, això espero que vegi aviat doncs la llum. I és veritat també que amb això no n'hi ha prou. Crec que abans he parlat de la gent també, diguéssim, posar sobre la taula el que són noves habilitats, habilitats comunicatives, creatives, d'innovació. Crec que la innovació passa a ser la innovació digital, doncs segurament un dels motors de la nova economia. Aprendre a innovar també ha de ser quelcom que hem d'introduir de forma heterogènia a tots els àmbits de la nostra societat. En el fons, ja per acabar, el talent en el segle XXI jo crec que és no deixar d'aprendre mai, abans s'ha comentat. Fins ara en teníem les diferents etapes i cicles de la nostra vida, com era anar a l'escola, després els que podien anar a la universitat i després treballar. Sé que això s'ha començat a canviar, però en tot cas crec que en la nova etapa que ara viurem l'aprenentatge serà continu. I en aquest sentit, clarament, si la matèria primera de l'etapa que ara hem deixat, de l'era que hem deixat, que va ser l'era industrial, ha estat les matèries primeres d'aquesta era han estat sobretot el carbó, l'electricitat, el petroli, doncs estic convençut que en l'era que ara tot just estem encetant, aquesta nova era digital, doncs les persones seran i el seu talent seran la principal matèria primera i per tant la seva capacitat d'innovar tant digital com tecnològicament.
Per part meva res més, espero que no m'hagi allargat, era el meu propòsit, i en tot cas jornades com aquesta ens ajuden a reflexionar sobre tots aquests temes d'una forma, segurament també com hem vist en la darrera taula, més provocativa. En tot cas a mi em tocava potser posar un punt més de ponderació, però és veritat que la innovació és per si provocació i per tant sense provocació no hi ha innovació. Moltes gràcies i molt bon dia.